Bon dia a tothom. Bueno, us vull donar la benvinguda a aquesta jornada de la Societat Catalana de Matemàtiques en què parlarem de matemàtiques catalanes. Avui és un dia força especial per nosaltres perquè és la segona vegada que celebrem aquest dia del 12 de maig que la Unió Matemàtica Internacional ha declarat, bueno, ha decidit que sigui el Dia Internacional de la Dona Matemàtica, i això va ser, de fet, a proposta de la Societat Matemàtica Iraniana, perquè és el dia de l'aniversari de la Maryam Mirzakhani. Si ho recordeu, o si no, ja us ho recordo jo, la Maryam Mirzakhani era una matemàtica iraniana que, de fet, va anar a fer la tesi als Estats Units i està afincada als Estats Units, va fer la tesi a Harvard, i va ser ha estat la primera i única dona que va guanyar la medalla Fields. Crec que diria que el 2014, però a més la història va ser una mica dramàtica, ha estat una mica dramàtica perquè ella va morir, de fet, a punt de complir els 40 anys, eh, d'un càncer, amb això d'aquí. I aleshores, bueno, el seu caràcter i el seu tarannà, no, ha fet que es promocionés aquesta data. Aquesta data és la tercera vegada que se celebra, diguéssim, oficialment, institucionalitzada. Després ja us posaré l'enllaç a el que és el 12 May Celebration, no? Perquè aquestes són dates que s'intenten celebrar a un nivell, diguéssim, una mica universal, perquè tal de que, bueno, en aquest cas, les dones matemàtiques fem una mica de pinya entre nosaltres, no? I ens coneguem entre nosaltres i expliquem una mica les problemàtiques que tinguem i fem difusió entre nosaltres. Llavors, bueno, voldria agrair moltíssim, no, la celebració d'aquesta jornada. L'any passat, de fet, o sigui, us volia dir que va ser especial perquè va ser la primera vegada que des de la Societat Catalana de Matemàtiques vam fer una activitat i ho vam fer, diguéssim, en aquest temps de confinament. Bueno, ja no sé, el 12 de maig ja no devia ser total, però gairebé, no? Que ens vam liar una mica la manta al cap i vam dir, bueno, si no podem fer activitats presencials, no? Que és el que havia fet la Societat Catalana tradicionalment, bueno, comencem amb una cosa online, no? I tenim aquest dia, no? Del Dia Internacional de la Dona Matemàtica, que és una cosa que volem promocionar, no? Doncs pues anem a fer alguna cosa. De fet, la Unió Matemàtica Internacional ens ho va posar molt fàcil perquè vam poder projectar precisament una pel·lícula o un documental sobre la vida de la Maryam Mirzakhani, no? Que és el que vam veure l'any passat i que realment us recomano, si no l'heu vist, no? Perquè la pugueu veure amb això d'aquí. Aquest any hem canviat una mica d'orientació i ens hem dedicat a parlar de matemàtiques de proximitat, eh? Matemàtiques catalanes, que és el títol de la jornada. Aleshores, per fer-vos evident, no, de que, bueno, al vostre entorn, no, hi ha gent, dones en aquest cas, estem insistint, no, que fa això tan estrany de les matemàtiques, no? I una mica que això pugui servir de model de cara a altra gent. Altra gent estem pensant, de fet, o sigui, el que us passarem, no? L'organització de la jornada ha estat a càrrec de la Imma Valdomà i de la Jona Sirici, a les quals agraeixo tot l'esforç que han fet. I la seva idea ha estat de fer uns vídeos, no? Uns vídeos que nosaltres després podrem tenir com a document per accessible, no? I tal, no? De noies, no? De gent del nostre entorn que està treballant en matemàtiques, no? I que pugui servir, doncs, per exemple, de model, doncs, quan, no, aquestes nenes, diguem-li, no, que estan fent batxillerat, no, estiguin pensant en fer matemàtiques, diguin, ui, potser sóc estranya, doncs, no sé, no, mira't això, veuràs que potser no és, potser no és tan estrany, no? I, bueno, amb això d'aquí. La idea és aquesta col·lecció, si podem, anar-la ampliant al llarg dels anys, no? I aleshores, bueno, jo voldria adreçar-me, no, a tot el públic que puguem tenir. És, si voleu participar en fer aquests vídeos o teniu idees per suggerir, doncs que ens escriviu i bueno, així ho farem, no? De fet, aquest any veureu que potser la jornada
està molt, molt orientada, no?, amb el nucli Barcelona, no?, i les universitats de Barcelona i el que pugui ser la, no?, gent que ha estudiat a la Politècnica, a la Universitat Autònoma. La nostra idea és tot això, és ampliar-ho, no? I, bueno, i esperem que l'any que ve, allò, creuem els dits i puguem fer una jornada que pugui ser feta des de... bueno, almenys un parc presencial, no?, i que la puguem fer, doncs, bueno, des de Lleida, Tarragona o Girona, no? I, bueno, jo, si voleu, personalment voto Lleida, perquè soc de Lleida, però en fi, estem oberts a qualsevol cosa i ja veurem, no? Bueno, de novent, això, si us vull... a veure, si us vull... Pues, perdoneu, és que ara estava mirant aquí al chat, no?, si hi ha alguna cosa que us... em diuen que us haig de comunicar, bueno, veig que no. Vale, llavors us volia dir que aquesta jornada, a part de ser especial, no?, perquè, bueno, de fet, la jornada conseqüent fa un any, no?, va ser la nostra primera activitat realment online de la SCM, no?, amb temps de confinament, malauradament aquest any continuem amb temps de confinament, també és molt especial perquè, bueno, nosaltres estem en una mena d'acadèmia, no?, de que és l'Institut d'Estudis Catalans, som societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans, i, bueno, després una institució més que centenària, no?, fundada per Prat de la Riba, amb la idea de, bueno, de difundir la ciència, la llengua, no?, de la llengua catalana, i després, bueno, també coses de ciència a tota la societat, no?, després de 100 i escaig anys, no?, en aquest moment estem en procés, l'IEC està en procés electoral, i aquest procés electoral, la candidata a presidenta de l'IEC és una dona per primera vegada, no?, i com que només hi ha una candidatura, doncs, bueno, esperem que la Teresa Cabré bueno, guanyarà aquesta presidència. I, bueno, això és una cosa especial, no?, i jo l'altre dia us puc dir que vaig sentir la presentació de la candidatura i realment hi ha idees de canvi, idees de que una institució, això, com dia abans, més que centenària, faci canvis i vagi mirant cada vegada més cap al futur, no?, i es renova de cara al que, bueno, al segle XXI, que ja fa un temps que ja estem, no?, bueno, llavors, a veure, ja us he agraït. També volia... Ah, bueno, l'altra cosa especial que, si voleu, que ha passat, vull dir, a part que nosaltres fem aquesta jornada, és que també una institució de la qual la Societat Catalana de Matemàtiques forma part, que és el Comitè Espanyol de Matemàtiques, que és la nostra, diguéssim, la nostra entitat que ens representa davant de la Unió Matemàtica Internacional, també ha escollit, no?, per fi una comissió de dones matemàtiques que justament avui s'ha anunciat oficialment, no?, que es constituïa, ha costat també un cert temps, però ara ho tenim. I, bueno, això, finalment, no sé, pensar a nivell d'agraïments, no?, pues agrair a part de les organitzadores, tant la Imma com la Joana, pues no oblidem també a la Núria Fuster, la secretària de la societat, que sempre ens ajuda en tot el que fem, i els tècnics informàtics, no?, que ara tenen un protagonisme important, ara pensem al Lluís, ara veig el Pau aquí dintre la pantalleta, moltes gràcies per fer que tot això funcioni, no?, i ens puguem comunicar amb tota la gent. Llavors, no sé com continua això ara, jo he acabat la presentació, no sé si continua la Joana o la Imma. Vaig a compartir ara un document que he tancat en aquest moment de pànic. Jo no em vull enrotllar gaire i, a més, ja he perdut un parell de minuts que no em sentiu. Ara entenc que sí que em sentiu. Aleshores, jo el que he fet és recopilar unes quantes dades per il·luminar una mica la situació actual de les dones matemàtiques a Catalunya. Com que hi ha altes probabilitats de que hi hagi algun estadista a la sala, ja demano perdó d'entrada per les aberracions numèriques que hagi pogut fer. Per un topòleg, totes les corbes són iguals i, per tant, em dedicaré més aviat a donar les dades sense analitzar-les massa. Aleshores, el primer que us vull ensenyar és més aviat una gràfica més aviat històrica, en el sentit que aquí hem recopilat el nombre de dones, bueno, de graduats i graduades
Comptant també llicenciatura i grau, tinc dades de la Universitat de Barcelona, que comencen als 90 i fins a l'actualitat. En blau fosc podeu veure el nombre total de dones i en blau clar el nombre d'homes. A veure, això està agrupat en blocs de 5 anys, o sigui que cada barra d'aquesta correspon a 5 anys, el nombre total el teniu aquí a la banda esquerra de graduats, i en aquesta línia negra correspon al percentatge de dones, i aquí tenim el percentatge, es pot llegir a la banda dreta. O sigui, actualment ens trobem en aquest 30% de dones. Està agrupat en blocs de 5 anys perquè les dades fluctuen molt d'un any amb l'altre. Per exemple, en aquest primer període de 15 anys hi havia anys que teníem un 65% de dones i hi havia altres anys que en teníem un 35%. Hi ha bastanta fluctuació i, en canvi, si agrupem en 5 anys, veiem una imatge més clara del que està passant. I el que està passant és que a partir del 2008 comença una caiguda important fins a aquest 30%. De fet, el 2015 és el primer cop que baixem del 30% de dones per primera vegada. Aleshores, si ens mirem aquests darrers 10 anys amb més detall, ja tinc dades de les tres universitats i veiem, de fet, que s'estabilitza en aquest 30%. La tendència és similar a les tres universitats on es fa el grau de matemàtiques. Potser a l'Autònoma hi ha un percentatge una mica més elevat de dones i a l'UPC una mica més baix. I atenció, perquè aquí a l'UB i a l'Autònoma les dades són de graduats, però a l'UPC les dades que tinc són de noves matrícules. Per tant, un podria pensar que aquests últims 4 anys, de fet, són una espècie de futur del que pot venir en les altres gràfiques. Això sense entrar-hi massa. De fet, la tendència a l'UPC és bastant plana en aquests 10 anys. Aleshores, si ens anem a nivell de màster, tinc dades dels dos màsters, no poso gràfiques perquè els nombres són molt més petits aquí, no té massa sentit, però ens movem en aquest 22% de dones en els màsters de matemàtiques, o sigui, uns 10 punts per sota en aquests màsters. I si pugem a nivell de doctorat, aquí també tinc aquesta gràfica. Les dades són extretes del Mathematics Genealogy Project, o sigui que hi ha dades de les tesis doctorals llegides a Catalunya en les tres universitats. Tenim dades que comencen al 1960 amb 0% de dones. Aleshores, hi ha un augment als anys 70, als anys 80, va augmentant, fins que veiem que se satura el percentatge de dones se satura al voltant d'aquest 25%. He de dir que les dades del Math Genealogy Project, sobretot els darrers anys, no estan gaire actualitzades. Perdoneu. La gent tarda una mica a entrar a aquestes dades i els darrers anys he vist que en faltaven moltes. Per això, per estudiar una mica la tendència actual, hem anat a buscar les dades en els departaments particulars de matemàtiques de les tres universitats i hem trobat aquests percentatges de dones, un 23, ens movem en aquest 20%, a l'UPC més alt, el del 40, i en total ens queda aquest 30% de dones. Això són dades dels darrers 5 anys de doctorat. Aleshores, com a resum, el que us puc dir és que això, des que hi ha dades, fins al 2008 la proporció de dones sempre s'havia mantingut en general per sobre del 40% i en alguns anys teníem el 60% de dones estudiant matemàtiques. I, en canvi, a partir del 2008 observem aquesta caiguda important que sembla que s'estabilitza en els últims 5 anys. De fet, els nombres, els percentatges, fent el percentatge dels darrers 5 anys en els graus, doncs tenim aquestes dades al voltant del 30%, a la UB una mica més alt. I si ens mirem, de fet, els dobles graus, no us he posat la gràfica perquè també són molt poques dades, són molt pocs estudiants, veiem que en els dobles graus de matemàtiques física aquest percentatge baixa uns 10 punts, d'acord? De fet, és el mateix percentatge, més o menys, que la proporció de dones en el màster en els últims 5 anys. I després, el doctorat, doncs sembla això, que el percentatge de dones el tenim estabilitzat en els últims anys en un 30%, tot i que potser és de preveure una caiguda en el futur si ens mirem aquestes dades actuals del màster. Suposo que és difícil de dir perquè al doctorat sí que tenim molts alumnes de doctorat estrangers i, per tant, deduir el futur del doctorat en base a les dades del màster suposo que no és senzill. I volia acabar fent
Algun comentari sobre la situació del professorat a les universitats catalanes. No tinc dades precises concretes de cada departament o tinc dades disperses de cada departament que m'han fet arribar en aquest 20% de professorat permanent, 20% de dones entre el professorat permanent en els tres departaments. Més o menys, aquest número està per aquí. Sí que amb petites variacions. Un número que us puc oferir, que és un altre indicador que s'ha d'agafar amb pinces, és el llistat de la Barcelona Graduate School of Mathematics, la faculty. Hi ha un llistat de 173 homes i 52 dones. Això dona aquest 23% de dones en les universitats. I el que m'hauria agradat, o el que m'agradaria veure, és cap a on anem. Aleshores, clar, cap a on anem, de fet, ja això obre un tema nou, perquè, de fet, tant les universitats catalanes, doncs, hi ha hagut un gran envelliment de la població. O sigui, fa molt temps que no entra gent nova i, per tant, els números no s'han mogut gaire, de fet, tant a l'UPC com a l'Autònoma, pel que sembla, la contractació que hi ha hagut en almenys els últims 10 anys ha estat en general per estabilitzar personal que ja portava temps a la casa, o sigui que s'han centrat en l'estabilització. Aleshores, no tinc dades de nous ingressos. Sí que hi ha hagut moltes promocions, a l'UPC s'ha estabilitzat molt personal i, de fet, del personal que s'ha estabilitzat sí que hi ha un percentatge bastant elevat de dones, tipus al voltant del 35%. Però a l'UB sí que hem entrat en un període de glòria fa uns 6 anys o potser una mica més, que sí que hem tingut moltes noves incorporacions a l'UB. Sobretot a l'UB la via d'entrada sembla que és i serà la dels lectors i Ramón y Cajal, i els dos tipus de plaça doncs, s'espera que hi ha un cert compromís d'estabilitzar-los, o sigui que és l'entrada per la que s'aposta, és aquesta de lectors i Ramón y Cajal, i fent el recompte de les darreres incorporacions en els darrers 6 anys, doncs veiem que tenim, de fet, és un 5% de dones que estan entrant. He de comentar que aquest 1 em fa especial il·lusió, perquè sóc jo, però també, clar, jo sé el que m'ha costat posar aquest 1 aquí i aleshores, per acabar amb aquest anàlisi de dades, deixeu-me que acabi també amb una hipòtesi que potser podeu discutir a la taula rodona o potser podeu donar-li una interpretació. La meva anàlisi de per què només hi ha aquest 1 és doncs, que veig, sembla que estem perdent moltes dones, no, també anem perdent pel camí, però també en perdem moltes després del doctorat, o sigui, durant aquesta trajectòria acadèmica que cal fer per arribar a concursar a una d'aquestes places. En aquests concursos, pel que he vist, avui dia has de fer el doctorat i passar uns 6 anys, 8 anys, voltant pel món amb una situació de molta inestabilitat, o sigui, la carrera acadèmica, abans d'aconseguir aquest tenure track o aconseguir una plaça semiestable, és molt inestable, vol dir viatjar cada 2 anys, canviar postdocs, i just en una etapa que coincideix plenament en una cosa ja física, que és l'etapa en què si vols fer una família, toca fer-la, no? I aquest fet crec que afecta molt més a les dones que als homes. O sigui, la meva hipòtesi és que ens estem passant amb això de que fas el doctorat i t'has d'estar 6 anys, 8 anys, voltar el pamón abans de tenir aquest tenure track. I això a les dones crec que els està fent molt més mal. Però ho deixo, o sigui, que és per expertes, la taula rodona, i jo només presento aquestes dades. I amb això ja he dit tot el que tenia a dir. Si algú vol fer preguntes pel xat o el que sigui, intentaré respondre-les. I res, moltes gràcies. Bueno, hola a tothom. Gràcies, Joana, per recollir i endreçar totes aquestes dades, perquè sé la feina que t'ha costat. Ja no només de recollir-les, sinó també d'endreçar-les i de posar-les totes en ordre. I estic molt d'acord amb tot el que has dit. I crec que aquestes dades ens ajuden a entendre una miqueta com estem, no? I el que és pitjor, segurament, cap on anem, que no sembla molt optimista, no? Llavors, jo voldria, ara fent la presentació del que farem
del que farem ara per celebrar el Dia Internacional de les Dones Matemàtiques. Llavors, el que us proposem és visionar aquest documental, que està en format d'entrevistes, i el que hem intentat és agafar, hem pogut agafar sis dones matemàtiques catalanes amb diversos perfils per intentar mostrar una miqueta tot el que hi ha, no? I jo, bàsicament, l'únic que voldria dir i que vull que sigui el missatge clar és que moltes gràcies a totes, no només per haver dit que sí, que això ja és molt, sinó també per com heu respost a les preguntes d'una manera superhonesta, molt generosa, compartint experiències, molt humil, realista, o sigui, sense fugint de totes aquestes idealitzacions que un té moltes vegades d'aquest món matemàtic o acadèmic o el que sigui, no? I això reconec que crec que s'ha de dir, perquè és de justícia, que moltíssimes gràcies a totes per això. I també donar les gràcies a lacreativa.com, que és l'empresa que ens ha ajudat a fer tot aquest muntatge, que creiem que, bueno, que està bé, i tal com ha comentat la Dolors, doncs que esperem que tingui un cert recorregut, ja veurem les energies que tenim per fer-lo, i crida a tothom que vulgui unir-se a ajudar-nos en això. Llavors, per què creiem que... Deixeu-me que presenti una mica, eh? Així ja les coneixeu segurament, perquè possiblement poseu vist el tràiler, però bueno, així fem les presentacions formals, eh? L'Elisenda Feliu, que és professora a la Universitat de Copenhague, fa una recerca així entre tècniques d'àlgebra per explicar coses de biologia molecular, per dir-ho així. L'Anna Tamarit és gestora de desenvolupadors, és a dir, és la que gestiona qui fa les coses en una empresa que treballa amb intel·ligència artificial i data science. Ella és llicenciada i doctora en matemàtiques. La Núria Fagella, que és professora catedràtica, de fet, de la Universitat de Barcelona, fa la seva recerca bàsicament en sistemes dinàmics complexos. I recentment l'hem de felicitar perquè ha rebut un guardó de l'ICREA Acadèmia. La Mireia López, que és, ella ha encaminat la seva carrera professional cap a l'ensenyança i cap a la didàctica de les matemàtiques. És professora d'institut, de secundària, perdó, professora d'Estalmat, és un membre molt, molt actiu a la Societat Catalana de Matemàtiques. I també dona classes i participa en el màster de formació en secundària. La Mar Giral, que és entrant en el món, per dir-ho així, està fent la tesi a la Universitat Politècnica en sistemes dinàmics amb aplicacions a la mecànica celest. I l'Anna Busquets, que és llicenciada en matemàtiques i ara ha passat per diversos treballs amb una empresa de videojocs, des de científica de dades fins ara, que és directora d'anàlisi i gestió del rendiment en aquesta mateixa empresa. Per tant, diguem-ne que totes elles són matemàtiques catalanes i és aquest el motiu del nom de la jornada, Matemàtiques Catalanes. I una petita reflexió, si em permeteu, no m'allargo, simplement la giré, perquè és una miqueta justa de temps, i no deixa de ser bàsicament el que ha comentat abans de la Dolors, de per què creiem que són útils aquestes iniciatives. Doncs una d'elles, la que més es veu poder, és perquè ens donen visibilitat. Com ja ha comentat la Joana, estem en franca minoria i per tant és important que fem aquest acte perquè se'ns vegi. A més, ens mostren varietat de perfils i maneres de fer diferents, que quan estàs dintre del món ja el saps, però quan te'ls veus de fora, per exemple, si vols fer una carrera o fer un doctorat, doncs és important que algú et mostri les diferents maneres que hi ha de fer. Trencam amb aquestes idees preconcebudes que la mateixa societat moltes vegades alimenta amb un determinat perfil, perquè bàsicament només sortim a les notícies quan hi ha algú que ha guanyat un premi. I animen, creiem, a les noies, esperem que animi a les noies a estudiar matemàtiques.
però no només a les noies a estudiar matemàtiques, sinó a les noies que han fet matemàtiques a fer el doctorat i a les dones que ja fem matemàtiques doncs a fer-ne més de matemàtiques encara. I per últim, ens proporcionen un espai de reflexió perquè es fa accessibles punts de vistes que, si no, doncs possiblement no tindríem. I res més, ara hi ha les crispetes i desitjo que us agradi el documental que hem preparat. Hola, sóc l'Anna Tamarit i vaig estudiar matemàtiques i enginyeria de telecomunicacions. Vaig començar l'any 2003 i bueno, un cop acabades les carreres, el que vaig fer va ser un doctorat en sistemes dinàmics. Vaig estudiar matemàtiques a la Universitat de Barcelona. Quan vaig acabar matemàtiques em vaig incorporar en el món de la consultoria. Vaig fer diferents postgraus i màsters, un màster de Business Innovation, vaig fer també postgraus de finances, d'operacions, coses de màrqueting. A King vaig entrar com a Data Scientist i vaig estar durant uns anys doncs, treballant més aviat en tota la part analítica. I vaig estudiar matemàtiques a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, i vaig estar durant molts anys a Barcelona, en concret 14 anys, fins que vaig decidir anar a l'aventura i vaig marxar per mig any a Dinamarca. I 11 anys després encara hi soc. Es van allargant. He donat moltes voltes. Aleshores, jo vaig acabar la carrera i vaig començar un doctorat. Me'n vaig anar al Regne Unit, vaig tenir l'oportunitat de començar un doctorat. Una oportunitat que agraeixo moltíssim, però va resultar que no era gaire per mi. I al final vaig prendre una decisió que va ser molt difícil de deixar-ho i tornar aquí a Barcelona. I quan vaig tornar anava una mica, la veritat, perduda. De tots els meus amics tenien un camí molt clar del que anaven a fer i jo no tenia gaire idea, així que vaig decidir provar-ho una mica tot. Vaig provar en una petita startup i després vaig canviar a una altra empresa, que és en la que estic ara. I en aquesta empresa ens dediquem a la visualització de dades. No ho tenia molt clar, que volia estudiar, estava una mica matemàtiques, m'agradava. Però és veritat que ja en aquella època ja et deien ui, matemàtiques. Matemàtiques és molt difícil. Matemàtiques costa molt. Vaig acabar la carrera i ho he de dir, vaig acabar la carrera una mica dient bueno, he fet matemàtiques, m'ha agradat, però déu-n'hi-do. Vaig plantejar si començar una enginyeria. En aquells moments a la UB començava l'enginyeria informàtica, però també després no vaig continuar aquest camí i aleshores vaig anar emprenent, tot i que no era una idea que tenia, anar-me encaminant cap al món de la docència. La trajectòria acadèmica comença a la Universitat Autònoma de Barcelona amb la meva llicenciatura, sense gaires intencions de fer un doctorat, però vaig decidir anar-me'n a estudiar un any fora, als Estats Units. Vaig anar a parar a la Universitat de Boston i em van oferir una beca per si volia fer el doctorat. Potser fins aquell moment no havia pensat que ni tan sols seria capaç. Llavors em vaig plantejar sí que fer el doctorat de didàctica de la matemàtica i ara estic en el món de la docència a secundària, en el màster, en la formació inicial, en la formació de professorat, una mica de tot. I sí, doncs vaig tornar i vaig decidir provar-ho tot. Em vaig apuntar al màster de matemàtiques per veure una mica més què s'estava fent en el món més acadèmic. Vaig trucar potser uns dels tres mons principals per un graduat de mates, que és el món consultoria, acadèmic i de docència. No havia fet mai sistemes dinàmics i em van agradar moltíssim. I vaig prendre la decisió d'intentar començar un doctorat, un segon doctorat, una altra vegada, en sistemes dinàmics. Diguem, àlgebra aplicada a la biologia, em dedico a mirar uns problemes concrets que apareixen a la biologia i que es solucionen amb tècniques algebraiques. Jo estic una mica a cavall entre la biologia, tinc algunes col·laboracions amb biòlegs i a cavall de l'àlgebra aplicada. Aleshores vaig estar 5 anys, 4 anys crec, a Boston, vaig fer el doctorat en sistemes dinàmics complexos i després d'això doncs, vaig continuar ja amb la trajectòria natural d'una carrera acadèmica, és a dir, vaig buscar un lloc per fer un postdoctorat, que va ser a Califòrnia. En aquells moments hi havia una beca de reincorporació, que es deia. Per tant, així vaig tornar a Barcelona
I d'allà, doncs, ja al cap d'un any i mig aproximadament vaig guanyar la plaça a la Universitat de Barcelona, que és on estic ara. No ho tenia gens clar, eh? M'agradaven molt les llengües i m'agradaven molt les matemàtiques. Com crec que tots els matemàtics, l'escola ens va força bé. Aleshores, l'últim any de batxillerat em vaig empalentonar i vaig dir, bueno, vaig mirar... Abans hi havia uns llibres que et deien el programa de totes les assignatures de la carrera. Ara ja no es publiquen aquests llibres, no sé. Llavors el meu pare de l'UPC ja em va portar el de matemàtiques i vaig dir, home, continuïtat de funcions, derivada, això ja ho he fet al batxillerat. Vaig i em faig telecos també, tu, aviam si funciona. I va ser una mica això per fer una cosa més, que vaig fer telecos i bueno, després ho vaig passar molt apurat, el primer any. No era tan fàcil. Vaig començar fent física i un cop a física, que m'agradava molt, m'ho vaig passar molt bé també, allà vaig descobrir les matemàtiques de veritat, no? Vaig disfrutar molt, doncs, amb això, amb l'anàlisi, vaig disfrutar molt amb l'àlgebra lineal que vam fer, no? I llavors em vaig canviar a matemàtiques. Jo volia fer física, volia fer mates, volia fer química, volia fer biologia. Vaig escollir-la una mica per intuïció, perquè quan acabes el batxillerat vas una mica perdut. Et diuen que has d'escollir una carrera entre mates, física i tot, enginyeries. Tot s'assembla molt per a un estudiant de batxillerat, perquè tenia 17 anys sense saber ben bé què m'hi trobaria i vaig fer sort perquè finalment em van agradar molt. Sempre li havia atorgat a les matemàtiques un paper especial, no? A la meva època, per exemple, estava molt de moda fer telecos a l'institut. Fer telecos era com la carrera que tenia més prestància, no? Amb una nota de tall molt alta i que et podia portar un món laboral, no? Amb moltes possibilitats, la part aquesta de raonament, de pensar, de resoldre problemes. Doncs realment va fer el que em va fer decantar per les matemàtiques dins de l'àmbit científico-tecnològic. He d'admetre que és una història poc glamurosa, no? És a dir, podria dir, jo des de petita volia... No és veritat, no? Però de fet jo fins a 2 mesos abans de començar la carrera no volia fer matemàtiques perquè pensava que era massa difícil, perquè tothom em deia que era massa difícil. Jo assumia que com que era massa difícil, doncs potser jo no me'n sortiria i aleshores em vaig matricular de química. Un químic em va dir, que t'agrada molt la química. I vaig dir, bueno, de fet, el que m'agraden són les mates, però faig química perquè mates deus, crec que no sé si seré capaç. I, perdona, tu veus que el que m'estàs dient és una tonteria, oi? Per què no ho proves? Jo no em considerava tan brillant, ni molt menys com per fer totes aquestes coses que deien. I així, de poc glamurosament, vaig entrar a matemàtiques. Aquell primer any tothom suspenia, però jo no vaig suspendre res. Em va anar molt bé i vaig pensar, pues, escolta, aquesta reputació pues, tampoc n'hi ha per tant. No vaig treure 10, ni molt menys, però me'n vaig sortir molt bé i em va encantar. Fer un clic de convèncer de que ho acabaràs entenent. Voler-ho fer. Al final tot en el món és voler-ho fer. Hi ha qualitats que són com quasi bàsiques, no?, per un matemàtic. Una d'elles és la curiositat, diria, i les ganes de perseguir, d'entendre, no?, què hi ha darrere de les coses. Potser curiositat i resistència i ganes de perseverar, no?, i saber, doncs, saber poder posar el grau d'insistència necessari, etc. Al final hi ha molta gent que és curiosa, hi ha molta gent que té capacitat de resistència i de superació i que es dedica a moltes coses de la vida, no? Per tant, potser el més important seria això, descobrir una mica què hi ha darrere de les matemàtiques i no tothom té el mateix grau de creativitat o el mateix grau, doncs, d'estructuració, no? Per tant, jo crec que es poden arribar a les persones de moltes maneres diferents. Jo crec que la manera de pensar, que és més estructurada, no? I llavors, si ets així, jo crec que tens tendència que t'agradin les mates. I no sé si això és innat, que t'agradin les mates, s'aprèn. Hi ha una part, suposo, que s'aprèn, també. No crec que necessitis algo en especial per fer matemàtiques, simplement ganes i la intenció de fer, i les hores per posar-t'hi, més que res, innat, més enllà de les ganes de voler aprendre més sobre matemàtiques. Jo crec que sí que hi ha una sèrie de característiques que ja neixes amb elles i que et porten cap a aquest món més de l'anàlisi, de preguntar-te els perquès, de raonar, de pensar, de què t'atrauen els reptes. És una cosa que m'he preguntat moltes vegades, i amb 4 fills... És una cosa que em replantejo a mesura que van passant els anys, no?
Sincerament, no tinc una resposta per això. Potser és una barreja de les dues coses. Sense una mica d'aptitud inicial, no tens aquesta empenta que sempre es necessita per la motivació. És a dir, si et costen molt, és molt difícil que et motivis per continuar treballant i exigint-te. Però sí que és veritat que, esclar, la pràctica fa que siguis millor fa que motivis més, que motivis més fa que facis més pràctica i això llavors empalma. I a partir d'aquí la motivació, les persones que te n'ensenyen, els professors que has tingut, la teva força de voluntat, el que tu et motiva a títol personal, llavors ja són molts factors. Les matemàtiques que hem estudiat, sobretot ens donen aquesta capacitat d'enfrontar-nos a problemes, a més amb un esperit de això s'agafa i com el toro per les banyes. El que veig que tenim els matemàtics en comparació potser amb els informàtics de l'empresa és que ens agrada molt abstreure-ho, enfocar-ho com des d'un cas molt més general, no sé, sempre busquem la N, no? I veure també els casos degenerats. Sí, jo treballo amb molts exemples i de cop veus la connexió. Vale? I aquest de cop a mi em sol passar al despatx, sincerament. Però bé, és així. No em passa gaire. Com estic al bosc, estic al bosc i desconnecto. A part, no sol estar sola al bosc, aleshores tampoc no estic pensant en les meves matemàtiques. Crec que no sóc bastant tenir il·luminacions. Simplement agafo el problema i començo a donar-li voltes i voltes. Generalment, després de donar-li moltes voltes, no acabes obtenint res, així que intento agafar potser un problema més fàcil, aviam si amb aquest problema més fàcil trec alguna cosa en clar. A vegades demanar ajuda, a vegades deixar el problema en pau una temporada fins que al tornar tornes a tenir alguna idea per enfocar-lo de manera diferent. I a poc, pic i pala una mica. La primera cosa que faig és llegir, és a dir, recopilo molta bibliografia, no? I intento, o l'avant, intento mica a mica anar-me com empapant del problema. Jo crec que hi ha gent molt més ràpida que jo, eh? Però bueno, a mi em costa ara. He de dir que quan hi soc crec que assoleixo un grau de profunditat bo i suficient com per llavors començar. I en aquestes circumstàncies sí que és una mica, se t'ocorreix. És a dir, un cop sóc allà, sí que penso que, mira, de cop i volta tens una idea. Ostres, doncs això ho podria fer així, no? I aleshores dius, ah, com no se m'ha corregut abans? I això, és clar, sí que és una idea feliç, no? Per una banda, el treball previ, que això és donar-li, no? Comprendre, entendre, i després sí que comença aquesta part creativa, doncs que o se t'ocorreix o no se t'ocorreix. I si hi ha vida després de les matemàtiques, doncs sí, clar, molta. Per sort, m'agrada anar a la piscina, m'agrada fer dansa, ara està tot tancat, però... I m'agrada molt la natura. O sigui, de fet, des que estic a Dinamarca que he descobert potser la natura. Hi ha vida, a part de les mates, però que també es treballa molt, que diguem, que enganxa, que moltes vegades estàs amb un problema, que no te surt i arribes a casa i continues, o... Us diré que tinc poca vida. Tinc dos nens i els nens treuen molta part de la vida. Bueno, te'n donen d'una manera, però lleure que pugui practicar cada dia, o sigui, a la setmana, doncs poc, perquè és que arribo esgotada a les 9 de la nit o a les 10 de la nit i sí, poques aficions a dia d'avui. M'encarrego de donar suport doncs, a les meves filles. Elles també estan buscant el seu lloc en el món, construint la seva personalitat, elles són adolescents. I una altra cosa doncs, que també intento sempre estar dedicant-hi molt de temps és en seguir-me formant. Al final, doncs, la part de formació i la part doncs, d'enriquir-te, no? Intel·lectualment, per mi és una cosa molt important. He tingut bastants hobbies diferents i potser no m'he acabat decidint en cap en específic, però m'agrada tenir altres coses a part de les matemàtiques, perquè et poden absorbir molt i necessites a vegades de tant en quant prendre't, respirar i fer alguna cosa diferent per ser capaç de després tornar i tenir una visió nova i més tranquil·litat. El món de les matemàtiques pot ser molt expansiu i el món de l'educació és tant com tu hi vulguis posar. Per tant, sí que és veritat que l'has d'intentar mantenir una mica
A veure, jo tinc vida a part de les matemàtiques, però és cert que les matemàtiques amb totes les seves vessants, vull dir, la meva professió, val, ocupa una part molt important de la meva vida. En altres temps està ocupat per altres coses, ara mateix doncs, està bàsicament ocupat per la família, la qual doncs, jo sempre penso que no la considero desatesa, però sí que bueno, sempre tinc aquesta coseta de que potser estaria bé dedicar-li una mica més de temps. No? Ara, que ja comencen a ser molt més independents, començo a veure la llum al final del túnel i he de dir que han entrat, sí, sí, això és així, eh? I han entrat altres coses que doncs, potser havia abandonat, com veure els amics, sortir alguns vespres a sopar, fer esport, que no és que em faci molt, però és que havia estat molts anys fent-ne zero, no? Ai, sí, jo estic encantada amb haver triat matemàtiques. El primer any, jo recordo que el meu pare em va dir, pues abandona, llavors em va sortir una mena, no abandono, vamos, que està dient, i pa'lante, pues hi ha una saviesa que no se l'acaba ningú i que hi hagi molt més llesta i que quantes coses s'han d'aprendre i que no s'entenen i no anem per la vida solucionant grans problemes matemàtics, però com si fossin sudokus, cosetes petites, entreteniments, que hi ha dies que et planteges pues, una historieta i la fas, però és molt bonica la carrera de pensar coses tota l'estona. Si tu saps allò que vols i ho tens clar i li poses nom, és molt més fàcil arribar-hi. Vull entrar al món dels videojocs, no? No tenia experiència, jo no era data scientist, era matemàtica, però no em dedicava la meva vida doncs, en aquell moment a programar i a fer models complexes de coses que fenòmens que puguin estar passant, no? I vaig dir, bueno, què necessito perquè em puguin fitxar en una empresa com aquesta? Necessito experiència, i jo tinc experiència en altre tipus, en negoci, tinc experiència en temes de finances, però no tinc l'experiència de data scientist que analitza dades de videojocs, no? Aleshores, què vaig fer? Doncs em vaig crear el meu propi projecte. Vaig dir, bueno, doncs mira, què és el que tinc més similar a això? Doncs hi havia la plataforma de Google, on tu et descarregues els videojocs, em vaig construir un projecte que baixava dades d'allà, vaig construir una base de dades, vaig començar a fer rànquings de jocs, i això doncs, em va permetre doncs, tenir aquesta una mica més d'agilitat doncs, en certes coses, i quan vaig anar a l'entrevista vaig dir, mira, jo no tinc experiència, però m'he buscat aquesta experiència per poder, doncs, per poder estar preparada per aquesta feina, vaig passar totes les proves, etcètera, no? Les proves tècniques, tot això, i crec que això a mi em va ajudar a tenir la seguretat necessària per dir, potser no tinc l'experiència que necessitem, però me l'he buscada i crec que ho puc fer bé, perquè he fet això i també puc fer aquesta feina. A qualsevol que li agradi diria, prova-ho, i mira com surt. També penso que hauria estat potser feliç també amb altres coses. O sigui, tampoc no vull pensar que aquest era el meu destí, aquest era el meu únic camí. De fet, he canviat de direcció diverses vegades. He anat redirigint el meu camí, perquè també es fa molt monòton si sempre fas el mateix, no? Em va enganxar, molt la carrera i vaig dir que faria el doctorat, però també deia a tothom, faig el doctorat però després deixaré les matemàtiques, després faré una altra cosa, no? I quan va arribar a aquest punt ja tenia clar que em volia quedar al món acadèmic, m'havia enganxat molt, però sí que volia fer altres coses. Aleshores, en aquell moment, a mi sempre m'ha interessat molt la biologia i volia fer coses de biologia, però no sabia què. No tenia base de biologia i llavors vaig fer un màster en bioinformàtica després del doctorat. I això, bueno, va ser dur perquè estava molt acostumada a una manera de fer molt concreta, molt estructurada, que tot era molt clar. I en el món de la bioinformàtica i de la biologia no sempre és així. No? Llavors vaig haver de lluitar bastant amb la manera d'aprendre, que no m'explicaven les coses com jo necessitava. I va ser dur. Al principi va ser una mica dur. I llavors vaig un temps en bioinformàtics i estava bé, però també veia que no sabia prou físic, que no sabia prou biologia com per jo liderar un grup de recerca en allò. O sigui, jo podia fer feina allà, però no la podia liderar. I a la vegada trobava a faltar els teoremes. O sigui, trobava a faltar el que... Diguem, la biologia per mi m'agrada molt les preguntes i m'agrada molt les respostes que es donen, però la metodologia, a mi la que m'agrada és la de les matemàtiques, és la que jo em sento còmoda i la que puc fer-ho bé.
I aleshores vaig intentar trobar un terme mig i vaig tornar a canviar de direcció en aquell moment i vaig trobar una teoria dintre de la biologia que es fa servir molt d'àlgebra, que es fa servir matemàtiques pures. Jo el que he fet, quan vaig acabar la carrera vaig donar moltes voltes i vaig tocar una mica els tres àmbits de les matemàtiques. Vaig fer de profe, vaig treballar en una consultoria i vaig treballar en el món acadèmic. Veure tots els diferents mons i totes les diferents opcions t'ajuden després a tenir una idea més clara del què vols fer i per què ho vols fer. No vaig fer matemàtiques per ser profe de matemàtiques, d'acord? Però vaig anar veient com una sortida laboral interessant. És una feina molt dinàmica, amb contacte amb molta gent, amb l'alumnat, amb la resta del professorat, amb les pròpies famílies. És una feina molt exigent, és una feina que et permet realment experimentar, divulgar, anar endavant, és a dir, és una feina molt creativa. Sí, jo he de dir que a mi m'ha omplert molt, m'omple molt, em considero absolutament afortunada, però realment miro enrere i penso que he tingut molta sort. No sé si m'atreviria a dir fes el mateix, perquè és clar, si jo considero que he tingut molta sort, com puc saber que estic donant un bon consell? I si aquesta persona no és tan afortunada, no? No sé, és una cosa que em plantejo moltes vegades, no? Perquè jo penso que, val, jo he treballat molt, això no ho negaré, però la vida no és només treball. Si jo veig algú que diu que li agraden molt les matemàtiques i li agrada molt la docència, per exemple, sí, li diria, intenta-ho. És a dir, a tothom que cregui que té una passió per això o que té un... que li agrada molt, li diria, sí, intenta-ho, no? Jo no mai vaig tenir com un objectiu únic i final arribar a ser catedràtica, mai. Vaig anar prenent decisions a mida que van anar apareixent les oportunitats. I aleshores sempre pensava, bé, doncs ara em toca decidir si cap aquí o cap allà. Doncs a mi, escolta, jo ara estic molt contenta fent el doctorat, oi? Doncs deixa'm acabar això i després ja veurem. I jo crec que aquesta actitud és sana per no endur-te decepcions, no? I per tant, si la tens, et diria, endavant, fes el que en cada moment creguis que vols fer. Quan havia de decidir entre lletres i ciències, a mi m'agradava molt les dos tipus de coneixements, no? No ho tenia clar, me'n recordo l'últim dia que tothom ja havia entregat el seu paper i jo encara deia, jo faig lletres o faig ciències? Jo disfrutava moltíssim en la part de sintaxi, en la part de llatí, per exemple, vull dir, jo soc dislèxica, però m'agradava i disfruto molt de la llengua, m'agrada molt doncs, llegir, no? No tenia clar si ciències o lletres i me recordo anant a parlar amb el meu professor de física i ell em va dir, nena, fes ciència, jo et recomano que facis ciències, que t'anirà bé, t'anirà bé. Llavors vaig dir, bueno, va, vinga, al final em vaig apuntar a ciències, però per mi va ser estressant, què faré, no? I després d'això vaig conèixer en profunditat la física, les matemàtiques i, bueno, no m'equivoco, no m'arrepenteixo, m'ho he passat molt bé. I per mi el descobriment aquest de què són les matemàtiques, de bueno, els enigmes intel·lectuals que hi ha darrere, doncs això doncs, també em va obrir un nou món i el fet doncs, que em va portar a canviar-me. No? Això va ser una altra decisió que va ser important. Una altra decisió important que també d'alguna manera ha redefinit doncs, la meva vida doncs va ser doncs, tant jo com el meu marit doncs, tenir fills quan érem relativament joves. No? Jo quan vaig acabar la carrera, en la meva primera feina, doncs, ja vam decidir tenir la nostra filla i llavors vaig ser una mare relativament jove que no és fàcil, és complexa, perquè clar, estàs assentant-te, no? Estàs entrant al món laboral, de cop i volta tens un bebè, t'has de compaginar les coses, no vols deixar de formar-te, per tant, a les nits, jo estudiava a les nits, clar, la pressió sobre a la casa, això es nota, no? I això va ser una època com una mica molt intensa, diria. Jo vaig començar un doctorat, que no va acabar sent el meu, no em va agradar i no vaig acabar d'encaixar, i crec que una de les decisions més importants va ser deixar-lo. Va ser molt difícil, acostumada a veure tots els meus amics tenint carreres molt fixades, i jo vaig decidir, va ser un fracàs per mi, en certa manera, però em va portar fins on estic ara i ho agraeixo molt. I bueno, en el meu cas n'hi han de molt òbvies, no? Quedar-me a Boston a fer el doctorat. Jo no crec que hagués fet el doctorat a Barcelona, per mil raons. Per tant, aquella decisió de quedar-me allà, quan jo havia anat allà per un any només, i quan va haver el moment aquell, el febrer
del 1991 em van dir t'oferim aquesta beca i jo vaig haver-m'ho de pensar molt bé perquè bé, jo tenia, no sé, tenia moltes coses aquí. El meu plan no era aquell en absolut, val? Jo, de fet, havia anat perquè volia aprendre anglès, però després vaig dir, home, això de només aprendre anglès, deixa'm fer alguna cosa, no? I vaig apuntar-me al màster de matemàtiques. Aquí no hi havia màsters en aquell moment. Però, clar, m'havia agradat molt un professor que va ser després el meu director de tesi, que va creure en mi, li vaig caure en gràcia, em va apoyar, tenia uns diners, veus quantes casualitats de la vida, i em va oferir això. I en aquell moment jo vaig haver de prendre una decisió important. A més, jo tenia una parella aquí, és a dir, que allò va ser una decisió molt rellevant a la meva vida i molt difícil. Però vaig dir, escolta'm, endavant. Clar, ara penso, si jo hagués dit no i hagués tornat i seguit la meva vida, qui sap ara on estaria, què estaria fent, potser alguna que no tindria res a veure. Si ets valent d'anar-te'n 3 mesos o 4 mesos en algun lloc o no, dir, aquest tipus de decisions que fas doncs, també marquen, no? Perquè anar-te'n en un lloc vol dir obrir un ventall de coneixences que a la seva vegada obre un altre món i això, aquest tipus de decisions que semblen petites, jo penso que no ho són, no? És un sacrifici, però després giren la teva vida professional, en aquest cas, cap a una banda o cap a l'altra. És cert que ens fem notar menys, que tenim com l'autoestima més baixa, que ens sembla que quan opinem amb la boca petita i que es pot, que s'ha de tenir confiança en un mateix perquè confiança no vol dir que et surti a la primera, si és que al final les coses et surten pues, quan toca i al seu ritme, però si t'interessa, si t'agrada, ho has de fer. No, mai s'ha de renunciar a una cosa perquè et sembli que no arribes. I sí que és veritat que en les empreses en què he estat, la majoria són homes. I, bueno, de fet, en la petita startup jo era l'única noia. Ara a l'empresa gran sí que tenim algunes noies de més, però en la faceta més de disseny i gestió de clients no n'hi ha cap programant. Sí que és un món molt masculí encara i, per tant, doncs, qualsevol referent suposo que serà benvingut. Però un dels clients, per exemple, que tenim és SEAT i allà hi ha moltes dones molt vàlides. Molt vàlides, vull dir que a mi també em donen, o sigui, que se les veu empoderades i que amb força aconsegueixen tirar projectes en un món on també m'imagino que SEAT és molt d'homes i, bueno, sempre va bé trobar-te amb exemples femenins per anar-te reafirmant en que també ho pots fer. Clar, jo, aquesta és una pregunta que a vegades m'he plantejat, no? Perquè nosaltres, per exemple, a la feina volem tenir, intentem tenir un ratios, no? doncs igualitaris en sentit doncs, de gènere, però clar, ens trobem amb un repte principal que és que no hi ha tantes noies que apliquen per aquest tipus de feines més tècniques, no? O inclús científiques, no? Per no sé dir exactament el percentatge, no? Però el que puc dir és que el percentatge de currículums o de persones que de dones que apliquen doncs, per aquestes feines tècniques és bastant més baix que el d'homes, no? Per tant, el problema doncs, de la representativitat de gènere en certes feines doncs, comença molt més a baix, no? Comença també en quina és la representativitat de gènere en les carreres i segurament no comença pel moment de decidir quina carrera faig, sinó que això comença, jo diria, molt més a baix. Jo tinc filles, no?, que també doncs, en algun moment s'han plantejat jo què estudiaré, no? Aleshores, clar, com enfoques això? El primer dius, bueno, que és que el normal quan decideixis què estudiaré o què m'agrada o què no m'agrada és dir que se'm dona bé, no? I jo crec que les coses comencen sense tenir estudis aquí davant, eh? L'important és parlar amb pedagogs o amb gent que està analitzant això, però a mi em dona la sensació que aquestes decisions comencen ben d'hora, eh? No sé si el tema doncs, de les llengües, no? Que em dóna la sensació que les nenes tenen un interès més precoç doncs, per tota la part lingüística
i potser doncs, desenvolupen més o la practiquen més, no? I pot arribar a donar la sensació que les nenes són més bones en llengües o que elles assumeixin que són més bones en llengües, no? Quan, en el cas de casa meva, per exemple, la meva filla gran, la Júlia, doncs, que se li donaven bé les llengües, jo li vaig dir, crec que de les ciències les descobriràs més endavant. Encara no decideixis què t'agrada més, si les lletres o les ciències, perquè les ciències les descobriràs en profunditat a secundària, no? Per tant, ets bona en llengües, et donen bé les llengües, però espera't abans de decidir res, espera't a conèixer realment què és la física, què és la tecnologia, no? Que parlem de, quan parlem de cinemàtica que estem parlant, de les matemàtiques, espera't més endavant a decidir què, no? El que hauríem de presentar són les assignatures o les matèries doncs una mica d'una manera suficientment atractives o igualitàries o no posar per damunt unes o les altres, no? No sé si és que realment les ciències es descobreixen més tard o no, però si això fos així, potser les hauríem d'avançar, el descobriment de les ciències abans, no? Que nosaltres també necessitem científics que siguin bons en el camp lingüístic, que sàpiguen explicar molt bé les coses, no? No és un skill exclusiva, no?, de les carreres lingüístiques, el tema doncs, de ser bon comunicar-te o de tenir curiositat o de ser un apassionat de la literatura. Al contrari, vull dir, jo crec que això és una cosa comú en totes les branques, no? Jo penso en general, però, que no es tracta d'aconseguir més dones matemàtiques en si. Jo tinc la sensació que és més un perfil de gent que ens estem perdent i que és un perfil, un caràcter que és més dominant en les dones, potser, però també ens estem perdent homes que tenen aquesta altra manera de fer, que s'associa més a les dones. A mi m'agrada més pensar en que hem d'aconseguir que sigui més inclusiu aquest món i no pensar tant en gènere. Jo la veritat és que no ho sé, a gran escala em sembla un problema molt difícil. Jo ja el veig, diguem, la meva filla de 5 anys, ja veig coses que no m'agraden i no sé com canviar-les. Em sembla que és molt dominant a la societat aquesta divisió de gènere i em molesta moltíssim. I em fa ràbia que arribin a la universitat i nosaltres allà haguem de redireccionar les coses, no? M'agradaria que ja la societat des del principi tingués una altra manera de fer. En el meu cas, tinc interès en mirar què passa a la meva universitat, al meu departament. I ara estem, per exemple, mirant bastant que aquí tenim un sistema de... Els professors de problemes són gent, estudiants contractats. Vale? Són estudiants de la carrera que els paguem perquè donin classes de problemes. I allà, ja allà, el percentatge de dones no correspon amb el percentatge de dones a la carrera. I creiem que aquí és on hem d'atacar, perquè generalment la gent que dona classes de problemes són els que llavors continuen a la recerca, són els que continuen al màster i en un doctorat. I aleshores, aquí és on estem i estem parlant amb els alumnes, a veure què passa i la resposta que ens diuen, de fet, és que necessiten veure més dones per pensar que allò està fet per elles. Necessiten que hi hagi més dones que donen classes de primer de carrera, necessiten més dones que donen classes de problemes i això és complicat perquè som un 20% de personal, de personal fixe a la universitat. I nosaltres no ens podem carregar les classes de primer perquè a primer vegin les classes de primer de màster, perquè a primer de màster vegin les de tercera carrera, perquè vegin que també podem fer assignatures avançades, no? O sigui, no arribem a tot. Em sembla que és complicat, però ja només de parlar-ne ja veus que als alumnes els agrada que els hi preguntem, els agrada que en parlem i els hi dona una certa seguretat. Aleshores, una mica això és el que estem fent, anant a atacar diferents llocs, intentant els de primer, sobretot, intentar enganxar-los allà. Crec que hi ha un tema de la idea de les matemàtiques, que les matemàtiques són per genis, que només pots fer matemàtiques si tens una ment privilegiada, i no és veritat. Però també hi ha un tema cultural molt important, perquè jo recordo parlar amb amigues de t'interessaria fer el batxillerat tecnològic o el batxillerat científic i que et responguessin a mi m'agraden molt les ciències, però no sóc suficientment bona. Un doctorat potser m'interessaria, però no sóc suficientment bona. Hi ha manca de vocacions científiques, sobretot tecnològiques en general, i a més, quan hi posem el component de la perspectiva de gènere, doncs encara de manera més agreujada. Què ens diuen els estudis que hi han fets? Què ens diuen les dades que hi ha?
Doncs que hem d'anar molt avall. És a dir, el que potser era abans intuïtiu era pensar que havies de despertar la vocació científica com si diguéssim el batxillerat. Després es va veure, clar, si ja havíem definit el batxillerat científic, havies d'anar abans. Després ja gairebé dius, home, què passa aquí? Últims cursos de primària. Doncs estem veient que s'ha d'anar molt a baix. És a dir, que un alumne, potser a últims cursos de primària, si se li pregunta si li agrada més l'àmbit lingüístic o l'àmbit científic, moltes vegades poden arribar a contestar que els és igual, que els hi agrada tot. Però si tu fas una mica d'incidència, dius, bueno, però si haguessis de prioritzar un una miqueta més que l'altre, encara que la primera resposta hagi estat més de m'agraden els dos, doncs aquesta petita diferència, després si fas el seguiment, ja marca una tendència. Això realment vol dir que complica, perquè hi havia molts programes, moltes iniciatives més basades en l'etapa de la secundària, i per tant vol dir que ara hem de reformular certes idees per treballar aquesta idea d'una ciència que dèiem raptadora, creativa, engrescadora, des de ja infantil i la primària. Això en general, el que dèiem per les vocacions STEM en general, i específicament amb el tema de les noies, doncs de la mateixa manera. S'ha d'anar mostrant des de l'inici doncs una ciència que és per tots, una ciència feta per tots, on la dona òbviament també té un paper, on realment hi ha dones científiques, i el que també ens venen a dir, no, les recomanacions, doncs és que una de les coses que podem fer importants és mostrar exemples, mostrar a les futures científiques, no, les futures estudiants de secundària, models femenins en què puguin emmirallar-se. També el que ens venen a dir és que anem amb compte en potser tirar sempre només de models històrics i de gent molt, molt excepcional, d'acord? Perquè això és important fer-ho, però no donar una idea de que la ciència és només puntera i excel·lència i una vida doncs molt, molt especial, sinó que hi ha carreres científiques properes, quotidianes, del teu entorn. És a dir, que s'ha de bascular ensenyant també aquests referents més locals i més propers. Hem d'anar molt en compte amb el vocabulari que utilitzem, no? Doncs sempre ser molt, molt inclusius, que no doni la sensació que la ciència està més adreçada als nois. Adonant-se de que hi són, val? Especialment les que són motivades, no? O diguem, bones estudiants, val? Perquè entre el grup dels bons estudiants, evidentment, això és en mitjana, hi ha de tot, no? Però, en general, la meva sensació, jo tinc unes classes normalment de tercer curs molt potents, val? Perquè són aquestes classes que ja estan a tercer i que estan tots els matemàtics físics, que és un grup de 25 nois que tiren moltíssim del carro, són aquests els dels 14 o 13 amb selectivitat, no? I és que tapen a totes les noies que hi ha al darrere, no? Aleshores, jo crec que el que podem fer és intentar fer una mica d'esforç per veure la segona línia. No ho sé, fer una mica d'esforç, ser una mica proactiva en trobar-les i que es notin com acompanyades i visibles. Però a mi em preocupen totes aquestes que passen desapercebudes, no? Les dels buits i mitjos, que dic jo, no? I les que no estan tota l'estona aixecant la mà com els nois aquests que tenen a davant, no? Una noia que tingui un mínim interès i que et vingui a preguntar si tu creus que jo podria fer un doctorat, com a mi em venen moltes, no? Tu creus que jo seria capaç de fer un doctorat? Perquè m'ho estic pensant, però és que això deu ser molt difícil, oi? Aquesta pregunta és que l'he sentit tantes vegades, no? Aleshores sí que t'estan donant peu a que facis alguna cosa de veritat. I li diguis, i tant que pots fer un doctorat. Tant tu com el teu company, com qualsevol persona, evidentment, la que t'ho pregunta ja no és la persona que ha estat 7 anys per acabar la carrera, no? No és que no puguis estar en un ambient més masculinitzat, però, bueno, també a vegades penses, per què no puc estar en una classe més mixta? Sí que puc entendre que per les meves alumnes, vale, les meves estudiants que estan a la meva classe, de fet m'agradaria que s'enduguessin el missatge de que tot és possible o de que
no tots els professors catedràtics de la universitat són homes, no? I sempre he intentat tractar les meves estudiants molt bé, i ja ho sé, ho faig amb tots, jo tracto tots els meus estudiants molt bé. Però diguem que quan és una noia, sempre intento, potser, no ho sé, esforçar-me una mica més a fer-li creure que ella pot, perquè jo no sé vosaltres, però quan entren al meu despatx entren diferent. No, tot això és general, eh? En mitjana entren amb una actitud diferent que la que entren els nois. Bueno, és que esclar, és que jo no sé, és que... Segurament t'estic preguntant una tonteria, eh? Però, és a dir, aquesta cosa que posen al començament de cada pregunta, oi? Ja sé que deu ser una tonteria, però... I això, jo sempre dic, no és cap tonteria, perquè si és una pregunta, no és una tonteria. Val? I si tu te la preguntes és perquè tens la teva raó per preguntar-te-la i per això estic jo, que per això em paguen. No? És a dir, que jo crec que les noies en general aprecien el fet de veure que, bueno, pues que una persona normal pot ser la que els està donant classes, no? I potser els està dient, tu quan acabis no has d'anar si no vols. O a l'institut o a l'empresa, també pots plantejar-te fer més matemàtiques o fer altres coses. Ah, si els hi serveix, que m'agafin com un referent, eh? No ho sé, em sona una mica embarrant la paraula, però sí que és veritat que quan em veu proposar de fer l'entrevista vaig pensar, ai, vols dir, si tampoc faig tantes coses de matemàtiques en el meu dia a dia, és una mica... desprestigiat per les matemàtiques en si, però a la vegada vaig pensar, bueno, escolta'm, és que hem de sortir i pensant sobretot en això, eh? En com motivar les noies que no desisteixin en ser matemàtiques o el que els hi vingui de gust, doncs una mica motivada per això vaig acceptar i vaig dir, sí, doncs explicaré el que faig i si animo algú, fantàstic. I a mi m'agrada més que ser referent, vull dir, al final... inspirar i sentir-me inspirada, no? I per això és important doncs, rodejar-nos de gent que una mica ens fem suport un als altres, no? De fet, sí, tinc bastant més contacte amb nois que amb noies actualment, pensant ara amb els estudiants que tinc, no? Però jo també penso que està bé, que no tinguin cap problema en tenir una noia jove estrangera que els supervisi, no? És important, trobo. La carrera de matemàtiques està plena de personatges, però jo crec que totes les carreres estan plenes de personatges i no hi ha tan friqui. I estava una mica reticent a fer matemàtiques perquè pensava que la gent era rara, la gent que feia triar matemàtiques seria rara. I vaig dir a la meva germana, deia, no, fes matemàtiques. Jo, no, que allà estan, que no parlen, que no són els socials i tot això. Hi ha aquest mite, no?, a les matemàtiques, que potser la gent és una mica rara o friqui o peculiar. Jo diria que gent peculiar n'hi ha a totes bandes. Jo no m'he trobat més gent peculiar a la carrera de matemàtiques que la que podia veure a la carrera de física o que la que em trobo a la meva feina. Potser tenim una proporció una mica més elevada que la de la població en general. Però segur que no som l'única disciplina amb aquest estigma o amb aquesta particularitat, no? M'he trobat molta gent que, diguem, s'adapta al prototip o al tòpic, no?, del matemàtic boig, si tu vols. I sí, n'he trobat molts. Alguns d'ells encantadors i bellíssimes persones, he de dir. Crec que sí, em sincer, hi ha un percentatge de gent, potser més elevat que en el món normal dintre de les matemàtiques, de gent una mica especial, ja perquè sí, les matemàtiques, com que s'han pintat una mica per gent especial, doncs ja t'entra una mica més de gent. Però al final és un percentatge, potser més gran que en el món habitual, però hi ha gent molt, si podríem dir-li normal, normal és una paraula estranya, però hi ha gent una mica de tot al final. Jo el que em vaig trobar a la carrera és una gran varietat de gent, de diferents estils de vida, que al final a tots ens agradava les matemàtiques. Aquesta, bueno, li heu dit a la pregunta mita, jo potser realment diria que és més una realitat, som especials, potser no ho sé, no ho diríem friquis, però sí que és veritat que com tot col·lectiu tenim les nostres característiques.
jo no em preocuparia massa si la gent és rara o no és rara. Tothom som diferents i conforme et vas fent gran vas veient que la bellesa de les persones està exactament en això, en les seves diferències, no? I en les seves peculiaritats i en allò que realment defineix l'essència d'aquella persona. Et pots trobar això en medicina, et pots trobar això en biologia, quan veus un apassionat dels ocells, et pots trobar això en matemàtiques, quan veus un apassionat doncs, de resoldre equacions diferencials per intentar portar un cos a l'òrbita o el que sigui, no? Bé, tu pots ser molt raro, pots vestir molt estrany, pots no ser... Bé, no adaptar-te als temps moderns en absolut i encara ser una persona que li dona mil voltes a molta altra gent que consideraries cometes normal. No? Tendeixo a dir, soc professora. I no dius de matemàtiques i les reaccions són diferents de quan dius soc professora de matemàtiques. A vegades en el nom li deia, home, la teva dona és matemàtica, deus ser molt intel·ligent. No? També com... Però a vegades com amb una part de sorpresa o fins i tot no voldria dir com rebuig, però sí que marca una certa distància. Estic eterna, profundament agraïda, perquè penso que t'ajuda a mirar la gent diferent. És a dir, et dones compte de que en el món científic, o sigui, em fa com contenta de pertànyer a un món en el que es valora altres coses que no és si vas a la moda, si ets simpàtic. Però ser simpàtic sempre ajuda, eh? Tot s'ha de dir. Però, per descomptat, no es valora el teu aspecte físic, per descomptat no es valora... sinó que la gent es mesura amb una altra regla, molt diferent de la del món normal. Efectivament, els matemàtics tenim una mica de fama i, clar, jo sempre penso que potser la rara sóc jo. Home, no és la frase que la gent li agrada escoltar més quan surts. Per exemple, hi vas amb amics a la discoteca i et pregunten què estudies, estudiar matemàtiques, a veure, no és trending topic, com si diguéssim, eh? no hi ha aplaudiments, és a dir, que vas notant aquestes reaccions. Molt bé, doncs, bueno, ara, després d'això, espero que us hagi agradat a tots. Bueno, a mi personalment sí que m'ha agradat. Crec que les coses que diuen són molt interessants. Torno a agrair un altre cop totes les vegades que calguin les dones que ens han dit que sí per fer aquest vídeo. I torno a agrair a la Joana tota la feinada que ha fet. Ella posava direcció i coordinació i ens posava les dues. Més ella, eh? No, Imma, aquí hem patit les dues i, bueno. I ens ho hem passat bé les dues. Sí, jo el que volia dir és que ara que me l'he tornat a mirar així sencer, perquè l'he vist mil vegades i a trossos, és que m'encanta tot el que dieu. O sigui, a mi aquest vídeo era en teoria per inspirar a nenes o vés a saber qui, a mi m'inspira moltíssim, de totes les feines. Em feu enveja a totes, voldria ser totes, no? I això m'agrada molt. Sí. Sí, totalment. Bueno, llavors, si us sembla, anem tirant, Joana. Llavors, passem a la taula rodona. Vale? Llavors, la taula rodona la moderarà l'Àgata Timón, que és la coordinadora de comunicació i divulgació de l'ICEMAT. I bueno, li hem donat aquesta feina i ja l'ha acceptat un altre cop. Moltes gràcies, encantadíssima. I accedeixo a la paraula. Àgata, tota teva. Moltes gràcies. Bona tarda i benvinguts a aquesta taula rodona Matemàtiques Catalanes, passat, present i futur. El meu català és molt limitat, així que seguiré en castellà. Me gustaría empezar dando las gracias a todas las personas que nos estáis acompañando hoy en este evento para celebrar el Día de las Mujeres en las Matemáticas. Os animamos a participar en esta mesa redonda a través del chat. Puede ser escribiendo en cualquier momento de la conversación y también, si queréis, interviniendo con vídeo o con voz, simplemente levantando la mano. Pues tenemos que autorizar la intervención. La verdad es que en el documental han aparecido un montón de temas que yo creo que merece la pena hablar y para ello tenemos aquí a un panel de excepción al que quiero agradecer su presencia.
Muchas de ellas ya las habéis conocido en el documental anterior. Son Mireia López, Ana Busquet y Núria Fagerra. ¿Qué tal? No sé si, vais a ir apareciendo estupendamente. Esto es una realización de lujo. También se unen a esta mesa Dolors Cervera, catedrática en la Universidad Autónoma de Barcelona. Ya me lo habéis conocido al comienzo de la mesa, perdón, de la mesa del evento, y presidenta de la Sociedad Catalana de Matemáticas. La universidad, no me hagas catedrática, que si no luego mis compañeros me... ¿No te qué, perdón? Titular, no catedrática, no me hagas... ¿Sabes? Aquí entramos en términos... En fin, aquí entramos en un tema delicado, o sea que... Perdóname, me han pasado mal el apunte, tenía mal la chuleta, pero corregido. Presidenta de la Sociedad Catalana de Matemáticas y su campo de investigación es el álgebra, en concreto los anillos y la teoría de representación. Me corrija también si me equivoco. También contamos con Pau Martín, profesor titular de la Universidad Politécnica de Cataluña, experto en sistemas dinámicos, ecuaciones diferenciales y foliaciones. También ha sido miembro, además, de la Comisión de Igualdad de la UPC. Bueno, pues vamos a romper el hielo de la mesa y también empezar a conocernos un poco más. A varias de las personas que habéis intervenido ya hemos tenido la oportunidad de escucharos con unos testimonios, además, muy interesantes. Pero bueno, quería incidir un poco en algún tema que ya se ha tratado. En primer lugar, sobre todo a las personas que no habéis aparecido en el documental, os llevo a dedicaros a vuestras respectivas profesiones y luego a todas, ¿qué es lo que más os gusta de ellas y por qué recomendaríais a alguien, si es que se lo recomendaríais, que siguiera vuestros pasos? Podemos empezar, si quieres, con Dolors. Bueno, yo me sumaría a lo que han dicho, que es un poco... quizás que sí que con los señores aquello del niño que ya desde pequeño daba muestras de un interés excepcional por las matemáticas, ¿no? Bueno, o quizás lo digo en catalán, ¿no? No sé, ¿te va bien, Agatha? ¿Lo entiendes? Sí, bien? Yo... No, ya te lo entiendo, ¿no? Que era molt bo en matemàtiques i que ja despuntava i tal, ¿no? Vull dir, aquest tipus de coses... Pues crec que potser, no, però el que estic veient és com amb les senyores no ens passa tant, ¿eh? Vull dir... Jo el meu era pura casualitat, vull dir, va ser pura casualitat. De fet, jo hauria de fer o arquitectura o enginyeria de camins, vaig acabar fent matemàtiques pensant que em dedicaria a la matemàtica aplicada i vaig acabar fent àlgebra, però a més no àlgebra d'aquesta que s'aplica a la biologia, sinó àlgebra pura i dura. Vull dir que, bueno, una mica, diguéssim, pues això, no? El que descrivia l'Anna, no? L'últim dia, gairebé l'últim dia, no dius, bueno, i de cada punt... Bé, bueno, haig de reconèixer que, diguéssim, que la meva família no estava molt convençuda amb això de la enginyeria, no? I aleshores, clar, si la part financera, diguéssim, et fallava, doncs potser havies de buscar-te alternatives, no?, més realistes. Però també haig de dir que no... que ràpidament no me'n vaig arrepentir, no? Vull dir que això... No? I, bueno, i totes les coses aquestes que explicaven, no? Sobretot, no sé ara si es fa tant, no? Però en aquella època, bueno, estudiar matemàtiques era... una cosa de bojos, no? I aleshores, pues, vull dir, tothom et dia que era tan difícil, tan difícil, tan difícil, no? I després, pues, bueno, pues, he acabat primer i me n'he sortit i a mi no m'han suspès, no? Vull dir, bueno, que deia la Núria, no? Diguéssim, he sobreviscut, no? I l'any que ve faré segon i no passa res, no? Ves, Pau, te vamos a pedir... Deixeu-me només... Ah, perdona, Núria. No, només és que abans d'entrar en matèria m'agradaria agrair moltíssim a la Imma i a la Joana, no? A la feina que han fet. I volia només dir que cada una d'aquestes entrevistes va ser de més d'una hora i pic. Val? És a dir, va ser una conversa molt com si estiguessin en el menjador fent un cafè i per tant ens vam aconseguir que ens deixéssim anar del tot. Això fa que ara veure els vídeos fa una mica de cosa, però que han fet una
Sí, és veritat, eh? Però que han fet una feina increïble, eh? De seleccionar, de tallar, que això deu haver sigut una feinada impressionant. Però bueno, que va ser un plaer tota la conversa que vam tenir, que ho vam fer estupendo, i moltes gràcies. Perdó, eh? Ja sé que això no venia a cuento, però és que no sabia quan dir-ho i bueno, pues, més val ara que mai. No, no, t'ho agraeixo. Continuem. No, Núria, perquè jo gràcies, anava veient el vídeo i ho anava pensant, eh? Vull dir, diguéssim, no, tot molt fluid, a més aquesta música de fons, no? Que no sabies molt bé si et molestava o t'agradava, no? Però realment et conduïa amb un cert ritme, no? I això, sí, no, jo he trobat que està bé i espero que ara que si ho pengem a la pàgina web de la societat que tingui un cert èxit, no? I ara quan ens preguntin, teniu algun vídeo de referent per a les noies i tal, doncs, bueno, doncs ara ja tenim un primer material, esperarem poder-ne fer més. Y gracias a vosotros. Agata, andaban. No, no, no. O sea, de hecho, me sumo a las enhorabuenas porque es un contenido estupendo y sin duda va a tener mucho recorrido. Pero sí, seguimos con la conversación. Yo quería aprovechar para preguntarle a Pau. A ver, Pau es hoy el único hombre que nos acompaña. Entonces, nos puede servir para contrastar. Si tu caso ha sido, como comentaban el resto de personas también, casi casual el dedicarte a las matemáticas, ¿cómo fue todos los comentarios de tu carrera? No, justament és una de les coses que estava pensant mentre mirava el vídeo, que va ser el vídeo excel·lent, doncs que jo m'he sentit plenament identificat amb tot el que deien aquestes persones. O sigui, vaig anar a parar les matemàtiques gairebé de casualitat, diguem, dintre de... I el camí que he continuat fent, doncs ha tingut també aquests apunts de casualitat, no? Que en un moment determinat unes decisions es prenen i això et porta de manera... I... O sigui, m'ha semblat que des de la perspectiva... Bueno, potser no ho sabria dir, però almenys des de la perspectiva del meu gènere tot ha quedat exactament igual. No puc aportar una visió diferent. En principi, crec que res més. I no, és que subscric tot el que diuen, el que han dit les persones. Sí, moltes vegades són així, no? Les carreres. Una conseqüència tras altra de situacions que no se preven des del comienzo. Os vuelvo a lanzar la pregunta perquè no sé si ha quedado del todo clara. Me gustaría que destacarais realmente el valor que vosotras le dais a vuestra carrera como matemáticas, lo que principalmente valoráis de vuestra carrera como matemáticas y o sea, que de alguna manera podría servir, ¿no?, como motivo para animar a otras personas a dedicarse a hacerlo. Hombre, que al final te lo pasas bien, ¿no? ¿No? Te pasas bien, això de... Bueno, lo de resoldre problemes, ¿no? Lo de pensar coses, clar, jo crec que el món acadèmic, ¿no? I bueno, m'apunto al tema aquest de la sort, que la sort compta molt, i trobar-te coses, diguéssim, o gent que et vas trobant que t'ajuden o que no t'ajuden, no? Vull dir, amb això d'aquí, jo crec que més o menys tu passes bé, et trobes també moltes dificultats, no? I quan et trobes amb el problema aquest de que publiques, no sé, articles amb un senyor, no? I després te'n vas adonant de que sempre compten que el senyor ho ha fet tot i que tu has estat allà prenent apunts, no? O vés a fer més a saber què, no? Pues això et fa ràbia i això és un problema real, no? I a la llarga potser també... I que acabes pagant també, eh? Vull dir, no, amb això d'aquí... O bueno, diguéssim, que en general no és una mala vida, no? Diguéssim, i si vols el món acadèmic et dona com força llibertat per fer moltes coses diverses, eh? O almenys aparentment. Pues on puguis arribar o no puguis arribar, pues depèn de la sort i de lo que tu facis, no? Núria? A veure, jo voldria separar. Una cosa és fer la carrera de matemàtiques i després és la vida professional que va al darrere, no? És a dir, fer la carrera de matemàtiques, si tu em preguntes què és el que més em va agradar, bueno, a les persones que els agraden resoldre reptes, doncs és un repte constant durant 5 anys, no? I, bueno, en el meu temps eren 5 anys, ara són 4, és igual. És a dir, aquesta cosa de que cada assignatura és un repte, cada cosa que has de superar, és a dir, aquestes hores que pots pensar pensant una cosa, la satisfacció de trobar-la. És a dir, per als bons estudiants i més aficionats a les ciències o a les matemàtiques, això és un plaer al llarg del camí,
no? Independentment, home, independentment dels resultats no, però diguem, si a sobre doncs els resultats acompanyen encara més, no? Però després en el món professional, llavors cada una de nosaltres tindrà una cosa diferent que dirà que li agrada o que no li agrada, no? Jo crec que els que ens hem quedat a l'acadèmia és perquè a lo millor pues, bueno, no volíem deixar de fer el que estàvem fent, perquè ho veus com una continuació natural. I valoro extremament, i de fet m'hagués encantat poder dir, mira, jo vaig provar 2 anys de l'empresa i després doncs, vaig tornar, i no és veritat, per tant em falta aquest grau d'experiència laboral. Per tant, jo només puc parlar del món acadèmic, i en el món acadèmic el que jo més valoro són 2 coses, la docència i la recerca, la combinació de les 2 coses. No? La docència perquè m'ha agradat sempre, de fet, quan vaig entrar a fer la carrera, el meu horitzó natural era anar a donar classes a secundària. Això no va passar, però era el meu desig i, per tant, la docència ara, el plaer de donar classes a bons estudiants. Això és una cosa que jo, a mi m'omple una barbaritat. És a dir, estudiants que vulguin veure del que tu pots ensenyar-los, no? Aquesta gent que ens arriba a la carrera, que jo crec que som uns privilegiats del tipus d'estudiants que rebem, això és un plaer que no canviaria per res del món. I a sobre, poder continuar fent recerca, que vol dir continuar solucionant reptes, millorant dia a dia, formant-te dia a dia i, com a tercer, més logísticament, més planerament, la llibertat que et dona aquest tipus de carrera, la novetat, la falta de rutina, és a dir, el no rutina, no és una feina rutinària en absolut. Per tant, la combinació d'aquestes 3 coses, per mi, són els highlights de la meva professió. I, com dic, cada un tindrà els seus, no? Sí, aprovecho para preguntarle a Mireia, que quizás nos puede dar otra visión también de la docencia, claro, desde otro ángulo. No, sí, jo també estic d'acord amb la Núria, també aprofitant, no? Per realment, just mirant el vídeo, he pensat quantes hores hi ha aquí, no? Tallant i enganxant de totes les coses que vam arribar a dir. I també estic d'acord amb la Núria amb el que deia. Primer hi ha aquesta banda de fer matemàtiques, que jo potser afegiria a part d'aquests reptes que realment hi trobes, és com tot luxe de quan estudies, no? El poder dedicar-te durant un temps a coses molt específiques, és a dir, poder estar treballant un problema o poder estar treballant algú temps, no? Amb aquest rigor, amb aquest formalisme que tenen les matemàtiques, que jo crec que això és un luxe que després, no? Si ja no fas la part acadèmica o així, doncs deixes, que això potser és molt comú a altres carreres i altres disciplines, però si t'agraden els problemes, doncs ho fas en matemàtiques. Jo crec que això també és important, no? Després, per lo que deia ella, no, de separar la part acadèmica, com jo m'he dedicat més a la didàctica i a la docència cap a secundària, doncs potser, clar, la idea principal, el goig que tens és el de poder potser trencar certs tòpics. No? Quan et dirigeixes a donar classes a la població en general, com és l'ESO, perquè són uns estudis ara obligatoris, no només a una gent que es vol dedicar a ciències, doncs home, jo crec que tenim aquest paper d'ambaixadors de la ciència i de les matemàtiques, no? De trencar aquesta idea de ui, matemàtiques, l'assignatura aquella difícil, o l'avorrida, o mecànica, o algorísmica, o aquesta idea de que les matemàtiques són sumar i restar, o que les matemàtiques són fer càlculs molt ràpid. No? Tu ets molt bon mates si calcules molt ràpidament. Doncs trencar aquestes idees, no? I anar a una matemàtica doncs, que permet resoldre problemes, que permet veure i entendre millor el món que ens envolta, que realment doncs, que es treballa interdisciplinàriament amb altres matèries i amb altres disciplines. Doncs poder transmetre aquesta idea doncs perquè la imatge de les matemàtiques en general doncs millori, no sigui doncs tan negativa com a vegades ens arriba. No? I el poder-se dirigir a tota la població jo crec que és el kit que tenim els que estem a secundària. No? És a dir, que podem arribar i intentar que les futures generacions doncs, tinguin una imatge socialment més amable i sobretot no tenir gent que tingui aquestes barreres o aquests topalls o que quan li parlin de la seva etapa a la secundària destaqui les matemàtiques d'una manera doncs negativa. Jo crec que aquest seria per mi la cosa que em fa més il·lusió i que a través del màster doncs, també intentem transmetre, no? Doncs que aquests futurs professorats portin aquest missatge a les aules de secundària. Ana, quizás nos podrías dar ahora tu experiencia en el mundo profesional, en el mundo, digamos, de empresa. Sí, perfecte. Bueno, bàsicament és complementar una mica el que esteu dient, eh? Vull dir, no deixa de ser un angle bastant similar. Per mi el que m'ha portat haver estudiat la carrera de matemàtiques, no? En el món de l'empresa és
que m'ha donat eines i la capacitat de resoldre problemes a l'empresa i fent servir les matemàtiques, no? Al final, doncs, jo tinc la sort que puc, per moltes coses que he de decidir, doncs, que puc aplicar les matemàtiques i puc definir com uso jo les matemàtiques per trobar les solucions que necessito, no? I en aquest sentit, crec que ara mateix és un bon moment també per estudiar matemàtiques, perquè hi ha com una mica de reavaluació, no?, de com les matemàtiques es poden usar, les matemàtiques i altres carreres tècniques es poden usar en les empreses, perquè degut al fet, doncs, que ara tenim accés a moltes més dades i que tenim tecnologia, doncs, per processar moltes dades, doncs, de manera molt eficient, no?, doncs s'obre un ventall de possibilitats. Jo a la meva feina, per exemple, he tingut la sort, jo treballo en el món dels videojocs, doncs de redefinir, no? Que, o de, no de redefinir, de definir com les matemàtiques es poden aplicar per analitzar els videojocs, no? o per garantir, doncs, que les experiències són divertides, etc. No? Clar, això no estava escrit abans de que, no? de que jo entrés. Llavors, jo he tingut la sort de poder treballar, doncs, tots aquests anys de com podem definir, no? què vol dir ser un data scientist en una empresa de videojocs. I això està passant en molts altres sectors ara mateix. No? Per tant, és un bon moment. Potser, vull dir, és un bon moment per estudiar aquestes carreres i per entrar també en el món laboral on hi ha moltes possibilitats obertes en aquests moments amb aquestes carreres, sobretot també matemàtiques. Pau, ¿quieres añadir alguna cosa? Bueno, potser dir, a mi una de les coses, la primera cosa que em va portar als estudis de matemàtiques va ser, i això em va sorprendre un moment, que a mi em va endreçar el cap, m'ha ajudat a tenir una manera de pensar que no tenia abans. I això és una cosa que després he vist que en diferencia de la gent que no té aquesta formació. I això, és, bueno, en principi, em va aportar, bueno, un ordre. I a poc, pues, clar, vas descobrint les eines matemàtiques que serveixen per infinitat de coses. Ara, per fi, estan en la base de la nostra civilització actual, no? Industrial, es basa en tot això. Però això m'interessava relativament poc. El cert és que a mi, ara això ja d'una manera particular, mentre estudiava la carrera vaig descobrir els sistemes dinàmics i això em va fascinar. I va ser el que em va portar, és una de les coses que em va dirigir després cap a la recerca. I com deia la Núria, el que és cert és que un cop estàs en la recerca, jo, sense voler-ho, també vaig descobrir la docència, perquè llavors és quan veus que el que t'aporta, el que reps quan fas classes, no? Diguem, el que et donen els estudiants cap a tu és, bueno, és una cosa que és fantàstic. Poder fer poques classes està bé, però fer-ne cap tampoc està bé. Diguem, un necessita poder transmetre i tenir rebre informació dels estudiants. Llavors, és cert que des d'una perspectiva d'una carrera acadèmica i de, doncs, la recerca i la docència es complementen molt. No puc parlar des del punt de vista de les empreses. No? Comentava Anna, y bueno, yo creo que es una idea que estamos todos de acuerdo, que es un buen momento para las matemáticas. Hay una gran demanda de matemáticos y matemáticas en el mundo laboral. Parece que la carrera se está revalorizando, estos estudios, ¿no? Pero esto contrasta radicalmente con los datos que nos daba Joana antes del documental. Eran relativos a las universidades catalanas, pero yo creo que se repiten por lo menos en todo el país, en toda España. Y me gustaría que comentáramos un poco. No sé si podemos hacer una valoración, si alguien queréis hacer una valoración de esta evolución que estamos observando, tanto en el ingreso a la carrera de matemáticas como, bueno, también la situación general en la disciplina, el porcentaje y la presencia de mujeres. Lo que dicen es que va muy ligado con el porcentaje de mujeres. A lo que la salida, perdoneu, a lo que la sortida es la docencia secundaria, 50% de dones o fins i tot un percentatge superior. A la que la cosa comença a agafar valor ja més estratègic, empreses i tal, números cauen. Vull dir que sembla que la dinàmica és aquesta, vaja, no? Però és un poco contradictori, no? O sea, que si la carrera tiene más valorización, a las mujeres nos interesa menos.
Aquí hi ha uns esquemes que jo no entenc com s'han imposat. Vull dir, jo crec que hi ha, a veure, això ja és... Potser la Núria, que és, ha vist la cosa aquesta d'Estats Units i també hi va anar... Però jo, no sé, jo vaig fer un postdoc a Estats Units 94-92, no? I tu vas arribar allà i vas entendre... O sigui, jo en aquest moment aquí, per mi, la societat era igualitària, no? I en aquell moment, a l'anar allà, te'n donaves compte de per què hi havia política de quotes, per què hi havia... Perquè realment el tracte a la dona era molt diferent. En canvi, ara hi ha hagut un canvi transcendental. Jo crec que amb els nens, començant amb els nens, no? Vull dir, s'ha canviat, s'ha globalitzat molt. Vull dir, ara les... No sé, jo no tinc fills, però sí, tinc una neboda que ara té... Mira, és millennial, va néixer el 2000. Quan anaves a comprar-li un regal, alguna cosa, bueno, com que tens, no?, la cosa de la cultura, anar a comprar un llibre, no? Hosti, quan no comprar-li un llibre de princeses era molt difícil. No? Hi ha hagut una homogeneització dels valors aquests, diguéssim, deportats més d'aquest tipus de societat que considera les noies princeses i els, no?, i dedicades amb això. I ara una mica és aquesta la generació que hi ha i que surt una mica amb aquestes idees i amb aquestes condicionants. No? Jo diria que potser abans, o el que jo recordo, no?, nosaltres potser no, culturalment no teníem aquesta divisió tan estricta o tenien d'una altra manera, però que ara amb la globalització i amb el que miren amb els continguts per internet i tal, aquests estereotips fins i tot han augmentat, no? O fins i tot a l'hora de comprar la roba amb nens petits, no? Hi ha molta més diferència ara en roba de nens petits per nenes i nens que el que hi havia fa 30 anys, de veritat, Vull dir, és que hi ha hagut, no sé, una globalització en aquest aspecte, potser que ha tirat cap al negatiu i que potser també ha ajudat, no?, de que hi hagués més aquestes barreres, no?, que en algun moment, doncs, no sé, potser jo quan jo tenia 20 anys es parlaven que eren més, potser, als països, al món anglosaxó, no?, vull dir, ara també són aquí, o jo què sé, no?, vull dir, potser m'estic equivocant, però és una mica la sensació que he tingut, no?, de que hi ha hagut una homogeneització en aquests temes, no?, que per nosaltres potser no ha sigut tant en el bon sentit, no? No sé. Núria? Jo diria que es conflueixen dues coses, no? Una, estic una mica d'acord amb la Dolors, que la cosa socialment estem fent un tomb que potser és un cicle i això passa, però socialment és cert que en la joventut hi ha un tomb cap a augmentar la distinció de gènere en comptes de disminuir-la. Això jo crec que és un fet i que tots els que tenim fills adolescents ho veiem. Val? O sigui que jo estaria una mica d'acord amb el que diu la Dolors en aquest sentit. Però d'altra banda, crec que en això que tu has comentat, Àgata, hi ha un fet que no podem ignorar. És a dir, això ha coincidit amb la carrera fent-se més prestigiosa. Val? Semblant-se més a una enginyeria del que abans era. És a dir, abans matemàtiques era una carrera que gairebé tothom l'enfocava o a recerca amb una minoria de persones o a docència de secundària. És a dir, potser ens hem estat enganyant durant molt temps pensant que teníem un percentatge paritari, inclús a vegades més, inclús a vegades 60%, no?, en èpoques anteriors, i potser ens hem estat enganyant amb que eren vocacions científiques i potser eren més, o diguem, hi havia un percentatge molt alt de noies que entraven, i aquí tens un exemple, pensant que l'aplicació natural de la carrera que havia escollit seria anar a donar classes de secundària i se sentien còmodes en aquesta situació, perquè la docència en un institut és una cosa que sempre ha quadrat molt bé amb la vida estereotip d'una mare de família o d'una dona o del que sigui, no? I per tant, tu quan et vas a una carrera, alguna cosa has de visualitzar. No vol dir que tu miris com un objectiu únic amb el qual i que sigui o allò o res, però alguna cosa has de visualitzar de tu quan l'acabis, perquè si no, rarament et decidiràs, no? Aleshores, aquesta jo crec que era un possible motiu que després podien anar-hi o no anar-hi, però era un possible motiu per la qual moltes noies s'animaven. Avui en dia la carrera ha perdut aquesta associació, oi? I avui en dia es veu molt més com el data science, oi, Anna? És a dir, ara data science és el que ha fet que això es popularitzi. És a dir, ara la gent, per què vol venir a la carrera? Perquè els hi han dit que
ciència de dades és el futur, que més es forraran i que, per tant, ha passat a ser com els enginyers, com és una carrera atractiva i, per desgràcia, no sé per què, no tinc una explicació, però quan això li passa amb una carrera o amb una professió, de cop i volta, les dones comencen a disminuir. I, no, i aquí jo, per desgràcia, no tinc una explicació. És a dir, som menys ambicioses? Doncs no ho sé. Som menys competitives? Doncs sí. Per què? Doncs no ho sé. Perquè amb altres coses bé que som competitives, no? Amb moltes coses som molt competitives. Oi? Doncs per què aquí ens desanimem de seguida a pensar, bueno, doncs ja està, ho deixem, és com que ens posem un pas enrere i diem, bueno, no? És a dir, per què no? Per què els de 14 de selectivitat o 13 i mig el percentatge no és el que hauria de ser amb noies? Perquè no serà perquè no siguin capaces, això no és veritat. Bé, doncs potser la Mireia té una explicació per això, no ho sé. Jo et faria, però... espera, jo et recomanaria, jo et diria, a veure, compte que els 14 o els 13 i picos, no? Normalment les notes de selectivitat que surten a la tele normalment acostumen a ser noies. El que passa que... Sí, perdó, però després no escullen venir però a matemàtiques. No escullen matemàtiques, no? I jo el que volia posar és un exemple molt curiós. Mira, la carrera d'informàtica a l'Autònoma, durant uns anys va estar a la Facultat de Ciències. I no és que hi hagués un 50% de noies, però bueno, hi havia un percentatge bastant gran de noies. T'ho dic perquè a més vaig fer un tip de fer-hi problemes. No? En algun moment va passar a ser enginyeria. Doncs a partir de llavors, la carrera no sé si va canviar, però el percentatge de noies va caure. No sé. Mireia. Sí, no, realment és el que esteu comentant. Primer, sí que es veu que hi ha una sèrie d'etiquetes que la que això porta en aquelles unes matrícules diferents. Ara la Dolors apuntava una que és clarament desincentivadora perquè es matriculin noies és posar-hi la paraula enginyeria o aquestes etiquetes que s'associen. I jo estaria d'acord aquí amb la Núria que sí que és veritat que potser s'ha passat d'unes matemàtiques que es resolen més en l'àmbit científic, d'acord, que això és més ampli, més mixta i per tant aniríem a aquests percentatges. I és veritat que en aquests moments, i per exemple sembla que hi ha alguns efectes tipus aquest doble titulació. Clar, les dobles titulacions, a més matemàtiques i aquest i acostuma a ser enginyeria. I aleshores, clar, si ja associem matemàtiques a enginyeria, ja ens anirem a l'etiqueta enginyeria i ja baixa automàticament el percentatge de noies. Per altra banda, sabem que hi ha altres etiquetes que són més atractives a nivell femení. Posar-hi bio, la que deia abans l'Elisenda. Bioinformàtica no és enginyeria informàtica. Tu poses bioinformàtica i ja tens un altre percentatge clarament de nois i noies. És a dir, que al final, deien al vídeo algú de jo em vaig mirar tots els programes de les assignatures. Bueno, no, suposo que això no tothom ho fa perquè dona la sensació que en el títol, posant una paraula o una altra, això canvia el percentatge. Per tant, sembla que els títols tiren bastant. I sí que és veritat, jo crec que el que comentava la Gaeta abans, és un fenomen realment curiós que en el moment aquest de prestigiar la carrera, passar aquests 13, aquests 14, realment... el percentatge de noies hagi baixat tant. Jo crec que és una cosa per preocupar-se i des del el meu àmbit, que és el de la didàctica, jo crec que és preocupant. És a dir, desassociar que realment la carrera de matemàtiques ja no sigui atractiva o que no vulguis anar per després acabar a la docència en matemàtiques està portant que en el màster tinguem molta gent d'altres disciplines, que està molt bé, que enriqueix, però que realment el nombre de persones que han fet el grau de matemàtiques sigui minoritari, no crec que sigui l'ideal per realment el futur professor de matemàtiques. És a dir, la gent pot reconduir la seva carrera, la gent pot reconduir com hem vist aquí, però que realment estiguem parlant d'un terç de matemàtics i físics i llavors un sisè de matemàtiques del futur professor de secundària, potser serien uns nombres que s'allunyen del que realment voldríem. D'acord? I això està una miqueta tot lligat. Jo sé que potser hi ha una certa relació del que diu la Núria, no? De com no es veu ja com una sortida laboral per ser professor de secundària. Mireia comentava ara, preocupante, evidentemente, esta situación. Todo el mundo vamos a estar de acuerdo en esto. Pero me gustaría que incidiéramos un poco en por qué. ¿Por qué queremos una comunidad matemática diversa? ¿Por qué es importante que haya mujeres en todos los ámbitos de las matemáticas? ¿Qué aporta ya no solo a las personas que vayan a desarrollar esas carreras, sino a la propia comunidad científica que estamos construyendo?
la diversitat és bona per si, per tot. És a dir, els equips que hi ha nois i noies, o homes i dones, fins i tot per fer recerca, per fer docència, per tot, sempre són millors que els que són monogènere en les dues direccions. Eh? És a dir, els equips de tot noies també els hi falta alguna cosa. No? I per tant, penso que és tan important aconseguir una diversitat realista i bueno, paritària, si tu vols, més o menys, en matemàtiques, com ho és en física, com ho és en medicina, com ho és en biologia i com ho és, fins i tot et diria, amb professors de guarderia. És a dir, jo podria donar-te... Tots podem pensar en exemples on això està al revés. És bo que totes les professores de primària siguin dones? Doncs jo no ho tinc gens clar. És a dir, els meus fills, dos dels nois que són nois, jo crec que els hi van faltar referents masculins. És a dir, jo sempre tenia la sensació de que quan hi havia un professor, un noi, a la seva primària, ostres, els hi agradava molt, doncs perquè compartien, no? Es veien també. Per tant, això passa a totes les disciplines, és a dir, no ens hem de preguntar, jo crec, per què és important tenir dones en matemàtiques. Jo crec que és important tenir dones i homes amb un equilibri raonable a tot arreu, no? Perquè tots som capaços, bàsicament, de fer les mateixes coses i cada un aporten unes coses, bueno, uns elements diferents i amb la diversitat crec que només pots guanyar. Anna? Jo també, lligat una mica a això que comenta la Núria, no? També... diguéssim, veig que hi ha constantment canvis tecnològics, arriba amb força doncs, tot el tema de la intel·ligència artificial en molts àmbits de les nostres vides i del coneixement. No? Volem que les persones que prenen les decisions, no? Que munten aquests algoritmes o que redefiniran doncs, o que solventaran problemes complexos que hi ha al món, doncs no siguin prou representatives de com és la societat, jo crec que no. És a dir, que hem de buscar que la societat sigui representativa en totes aquestes coses que tenen a veure amb la tecnologia, perquè és crític, perquè és que redefineix tots els sectors, no? En els propers anys i hem de tenir en compte que la tecnologia sempre accelera, no? Per tant, això és molt important. I també, per altra banda, aquestes feines normalment estan associades, quan parlem en doncs, el món més aviat industrial o de negoci, a salaris més alts també a vegades, no? que certes altres. Per tant, no volem aquí tampoc que hi hagin desequilibris, no? Salarials en funció del gènere. Jo crec que hem d'apretar i fer servir totes les estratègies, l'artilleria pesada que calgui perquè realment es puguin rebalancejar, no només en matemàtiques i també aquestes enginyeries, no? Que si és una qüestió de canviar de nom, les estratègies que calgui, les carreres científiques i les carreres tecnològiques són importants on hi hagi una representació el més real possible de diferents col·lectius i no potser a vegades no només el gènere, també personalitats, no? Hi ha moltes maneres de mirar, doncs, de classificar o posar etiquetes a les persones, no? Però en aquest cas que estem parlant del gènere, sí, crec que s'ha d'apretar perquè les dones no deixin de tenir presència en tot aquest canvi. És molt important perquè es prenen decisions que redefiniran les feines del futur, també, saps? Sí, jo voldria afegir alguna cosa. En el fons... Crec que resumeix el que heu dit totes. És un problema de justícia, diguem, que la pressió social, la pressió de aquestes condicions de control que tenim, empenyen en general a les dones cap a les tasques que impliquen la cura dels demés, que poden ser les professores de secundària, que poden ser les infermeres, i això es veu en la major part de professions on les dones ocupen una posició preeminent, doncs, que són professions d'aquest estil, de cura de les dones. Llavors, és una qüestió de justícia que les dones tinguin la llibertat per escollir arribar a aquests llocs i disposar dels mitjans econòmics que, un cop has arribat a aquest lloc, disposes. No? Diguem, a mi em sembla que la situació actual és simplement una mostra de la injustícia que s'exerceix sobre un col·lectiu, sobre la meitat de la població, literalment, no? Que les dirigeix per tenir una posició inferior, literalment, en tots els aspectes, perquè la seva capacitat de decisió és menor, la seva capacitat econòmica és menor, i bueno, això s'ha de canviar de manera radical. Sí. Ara, sí, jo crec que és veritat el que ha dit el Pau, ho resumeix, és a dir, és veritat, no? El que diem, aquestes etiquetes que dèiem abans, està clar que hi ha aquesta assignació
de més de la cura dels altres o fins i tot d'aquelles professions que realment semblen com més socials o que contribueixen més al benestar comú. No? Aquí també posaríem aquestes etiquetes de sostenibilitat, tot això bio en el sentit més ampli. Per tant, aquí hi ha dues idees. Primer, el relacionar que doni la sensació que la ciència no està lligat amb això, cosa que també és un missatge dolent, és a dir, com si realment aquesta ciència, aquesta tecnologia, no formés part de l'ajuda als altres o de contribuir en aquest món millor. Que això també no és un missatge ni que els que formem part de l'àmbit científic volem que sigui així. Per tant, també és trencar aquests tòpics. No? Com deia jo abans, des de la segona, de trencar certs tòpics és mostrar una ciència que també contribueix. No diguem ara ja amb la pandèmia i amb tot, doncs com realment al final aquestes solucions venen des d'aquest àmbit científic de la manera més general i més transversal. També com apuntava l'Anna, és a dir, que realment en un segle XXI amb una tecnologia realment és tan important que un col·lectiu no senti que n'ha de formar part d'una manera activa, no només com a usuari. No? Jo no només és que el mòbil l'utilitzo per parlar amb les amigues. No? O sigui, hem de contribuir des de tots els àmbits, des de l'àmbit d'usuari com des de l'àmbit de decidir, de treballar-hi i de tot. I jo crec que l'altre punt important que ha apuntat el Pau és aquest. És a dir, també la gent ha de tenir la llibertat per poder triar més enllà d'aquests tòpics, d'aquestes etiquetes, perquè si no estem perdent talent. El talent està distribuït arreu, no entén de gèneres, no entén de no sé què. Per tant, si un col·lectiu es sent limitat o sent que allò no li correspon, vol dir que hi ha una part del talent que estem perdent i l'estem perdent tots, no? Perquè realment les persones s'autolimiten, no hi van per què, d'acord? A part del que apuntàveu, no? A part de la part econòmica, que també és limitant. Per tant, jo crec que aquí hi ha diferents missatges que són importants de trencar. D'acord? És això. I jo crec que entre tots és el que anem volent. Intentem-ho, no? Hi ha molt, molt camp a fer i s'ha d'anar fent poquet a poquet. No sé si puc afegir una cosa. Sí. No, simplement perquè ha sortit alguna cosa. Jo que tinc un fill i una filla, veig que el meu fill té les coses més fàcils que la meva filla. Que la pressió de l'entorn cap a la meva filla és molt més forta. Tots són pals a les rodes. I això passa actualment a l'any 2021. Ell ha 13 anys i es troba a la classe en una situació d'aquesta. O sigui que és un fet que podem veure. No sé si teniu nens d'aquesta edat. Sí, jo ho he intentat. És que em sembla que potser abans no era tan així, o potser simplement no n'era conscient. Diguéssim, quan tu estàs vivint al mig, no? Però ara ho veus des de fora i dius, caram, no? Quina diferència, no? Vull dir, tots són com una mica petits condicionants negatius, no? Que fan que les coses sempre siguin una mica més difícils, no? I on hi ha? Jo m'apunto molt a el que deia el Pau també de la justícia i volia recordar, no? Després, una cosa que deia la Karen Lebeck, no? La que van donar que era l'any passat, o fa dos anys, no? El Premi Abel, que dia que el que trobes moltes vegades, i ara potser estem parlant amb el camp acadèmic, això és que quan dius algo sempre notes aquella sensació de dubte, no? Aquell petit condicionant negatiu, no? De que segons si ho diu un senyor, no? Potser i, no? Té com més fiabilitat. I si ho dius tu, sempre hi ha tendència potser a pensar que potser t'estàs equivocant, no? Vull dir, amb això d'aquí. I això, doncs, bueno, són coses que han de desaparèixer, no? I que, bueno, que un senti, no? Que pugui tenir que si vulgui dedicar, sigui o meu dona, tingui igual de possibilitats, no? Vull dir, amb això d'aquí, això és el que volem, no? I que pugui ser igualment creïble, no? Sigui o meu dona, no? Vull dir, que no sigui aquest un factor, no? Si un cas, un altre, però no simplement el gènere. Bueno, hemos enumerado, yo creo que suficientes argumentos, hay muchos argumentos para saber que esta situación hay que cambiarla y se están haciendo muchas cosas. Esta misma jornada es un ejemplo, ¿no?, de ello. Pero me gustaría ahondar un poquillo más en posibles estrategias para hacer realidad ese cambio que hemos visto clarísimo que es necesario, ¿no? Me ha gustado mucho una reflexión de Nuria en el documental,
Hablaba de hacer un poco de esfuerzo por ver la segunda línea en las clases de las personas que son menos visibles, que son buenas y tienen interés, pero que quizás no son tan, no acaparan tanto el espacio, vamos a decir, ¿no? Me gustaría preguntaros si creéis que esta misma idea se puede traducir quizás de una manera más institucional, para que no dependa solo de las personas y de la buena voluntad de una profesora que te toca en álgebra 2 y de efectivamente hacer esfuerzo para que eso sea así, sino que sea una realidad más continuada. A veure, jo penso que maneres n'hi hauria. Però, com tot, necessita recursos i necessita dedicació. És a dir, jo sempre he pensat que a la carrera un programa de mentoria de veritat seria molt bo. Però què passa? Que sí, la idea del programa de mentoria i tutoria i tot això ja hi és. Però sobre qui recau? Sobre les mateixes persones que ja fan 23 hores al dia. No? Aleshores, doncs, com et pots prendre en sèrio això si senzillament a la teva agenda no hi cap? No? És a dir, que ho sento, ja ho sé que sempre fiquem aquesta excusa dels més recursos, però el que passa quan no hi ha recursos és que tot acaba caient en el voluntarisme dels que ja fan moltes coses però encara n'encabeixen una més. I com tu molt bé dius, llavors ja no és un apoyo institucional. Val? Jo sempre he pensat que la mentoria és molt bona. És a dir, a mi, a la meva vida m'ha ajudat molt tenir persones que m'han acompanyat, no? I en les quals he tingut una relació estreta, professional, no? Al llarg de... I que, bueno, han estat allà. És a dir, han fet, bueno, la persona a la que li escrius quan tens un problema que no vols explicar segons com, no ho sé, no generalitzem, però... Bueno, aquestes persones com de més confiança, més grans que tu, que tenen una trajectòria que podria arribar a ser la teva, o és igual, que senzillament t'acompanyen, que estan allà, que els hi caus bé, que creuen en el que fas, que et volen donar suport i que t'ajuden amb les teves decisions. Per tant, penso que a nivell d'estudiants, almenys en la universitat, on tot és una mica massificat i per tant no tenim... En la secundària és una mica diferent, perquè el professor coneix molt de prop en els alumnes, no? Però nosaltres no. Nosaltres ens trobem amb aquestes classes de 120 alumnes o vés a saber quants, que potser els veurem durant 4 mesos i potser no ens els tornarem a trobar fins d'aquí 3 anys. És molt difícil connectar a nivell personal. Per això penso que un programa de mentoria ben fet, amb gent que hi pogués dedicar temps, podria ser molt bo per a aquestes noies de segona fila. Crec que molt. Però tal com estan les coses, és una cosa voluntària. I, per tant, la resposta a la teva pregunta és sí, es podria fer alguna cosa institucional, però en aquests moments els mitjans jo crec que no hi són. Segur que es poden fer altres coses, eh? Hi ha altres idees que ara segur que ens explicaran aquí, no ho sé. Anna, què tal? Jo subscric això que dius, Núria, de la mentoria. Crec que és molt important. Fer-la a les universitats crec que podria ser superinteressant. Sens dubte, l'empresa també es fa i sí que s'intenten establir aquestes xarxes, no? Una mica de recolzament de dones, doncs, en càrrecs, doncs, més directius que puguin ajudar, no? O a servir de referents a altres persones. I una altra cosa que crec que això és artilleria pesada, però que a mi m'agrada, són el tema de les quotes. Les quotes, que crea una mica de polèmica, crec que és una mesura reactiva, però que pot permetre començar a rebalancejar les coses, no? És política, no? Perquè a vegades dius, bueno, intentem buscar el 50% ja, però és que igual voldrà dir que entra gent que no està prou preparada. La realitat és que no és així. Quan tu vas a buscar aquest 50%, no? Et trobes gent, que l'has de buscar diferent, però que està igual de preparada o més, perquè igual el fet de que no hagin entrat no es deu a que no estiguin preparats, sinó que potser, doncs, hi ha alguns tipus de baies, no? A l'hora de fer pujar o de seleccionar les persones. Jo crec que el tema de les quotes permet, doncs, són com dues fases. Gent, primer, que fem el que sigui perquè entri més diversitat, i després, des de dintre, amb uns equips diversos, reavaluem com fem per mantenir aquesta diversitat. Aleshores sí que poden sortir idees, no? Tenim uns equips diversos, reavaluem com hem de fer per poder mantenir aquesta diversitat. I jo crec que surten millors idees per mantenir aquesta diversitat si l'equip que lidera aquests canvis ja és divers, no? D'alguna manera. Per tant, jo les quotes crec que és una cosa que pot ajudar i jo seria fan de provar-ho, d'anar-ho, saps? D'explorar aquest tema, això. A nivell, doncs,
més d'educació infantil. M'ha semblat molt interessant tot el comentari que deia la Mireia durant el vídeo, no? De que cal començar a baix, de que hi ha estudis, no?, que diuen que les coses hi comencen a baix. Jo, la meva sensació, amb un petit estudi de dos casos, són els meus fills a casa, també em dona aquesta sensació, però clar, evidentment és un estudi de dos casos, no? Però què s'hauria de fer i quin és exactament el problema? No ho sé, això vull dir els experts, no? Si a nivell doncs, de què es podria fer a les escoles, què es podria fer als instituts abans, no ho sé. Sí que crec que presentar la ciència, com presentem la ciència és una cosa que hem de pensar, com presentem l'enginyeria també, potser els exemples, no? O aquell extraescolar de robòtica que fem un robot per lluitar amb un ring, igual no és interessant per tothom això, no? En canvi, fem un robot que és capaç, doncs, jo què sé, d'agafar aire de mar i treure un oxigen respirable o jo què sé, que explora, saps? Igual hi ha temes que són tan més atractives a la ciència que potser ens hem de plantejar com d'alguna manera, quina finalitat, no?, posem a aquestes assignatures que d'alguna manera diem, ostres, és que això no és interessant fer el robot de sumo és un exemple, no vull generalitzar, és un petit exemple, però que potser hem de realment reavaluar els continguts aquests per veure si és prou atractiu per tothom o quines són aquelles coses que fan que frenen les noies o que diuen, no, això no és per mi i tota la ciència és això, o totes les matèries és això i això no és per mi. Potser el tema de la competició, hi ha moltes idees aquí, no? No soc experta, o sigui que això ho deixo ja més en la branca de la Mireia i de tots aquests que us dediqueu en aquestes àrees. Sí, Mireia, per favor. Bueno, doncs jo crec que hi ha potser petites coses. No? Primer, potser també és a vegades a analitzar-nos com a professors en els nivells més baixos, però també en els més alts, i potser petites coses que potser no ens n'adonem que són inconscients i que poden canviar. Per exemple, algunes coses que s'han vist, jo crec que això lliga amb el que deia la Núria, de que hi ha aquests nois, no?, que potser no són tots, però que és aquest potser, o sigui, que té molta tendència a contestar molt ràpid. I això moltes vegades en una dinàmica de classe doncs va com bé i llavors arriba un moment que aquesta agafa un protagonisme i aquest dinamisme doncs acaba eclipsant el que deia a altres tipus de persones que potser no són tan ràpides perquè necessiten més temps per pensar, perquè realment volen estar més segurs per donar una resposta davant de tota la classe. Clar, si tu sempre potencies que la resposta més ràpida és ja la vàlida, la que dones, això, clar, sempre estàs prioritzant un tipus d'alumnes. Per tant, també gestionar les classes a tots els nivells diferents dona oportunitats. I aquí estaríem parlant de la diversitat en el sentit més ampli, és a dir, de les diferents maneres d'aprendre. No tampoc separar només nois i noies, tot el que venen a dir els estudis és que hi ha un grup de nois que és més d'aquesta idea de respondre ràpid i que les noies estan a vegades més associades a unes respostes més lentes. Per tant, potser a vegades deixar o dir, mira, aquesta pregunta esperem 5 segons i aleshores la responem quan han passat 5 segons sense que el primer que aixeca la mà doncs sigui. O també gestionar de manera que això ho ha de ser tothom una mica conscient, nois i noies, doncs que realment doncs, tu respons una sèrie de preguntes, però que ser sempre el més ràpid no et dona el dret a sempre contestar tu, és a dir, que les mateixes persones s'autoregulin. Altres cosetes petites que també s'han vist en alguns estudis més d'àmbit anglosaxó, que a vegades també això doncs en el nostre ambient mediterrani no de perquè ser simètric o no de perquè ser igual, doncs és que a vegades hi ha una tendència del professorat d'allà d'una manera molt inconscient fer aquests petits biaixos. Per exemple, si un noi tu li fas una pregunta i no la contesta la primera, li repeteixes la pregunta atorgant-li aquesta idea de que saps que ho sap i que potser necessita un pèl més de temps per contestar. I, en canvi, a vegades, amb les noies, també la creiem d'una manera inconscient, és la noia no sap contestar, llavors li treus com la pressió i passes la pregunta a una altra. Amb això, aquest missatge inconscient de dir, bueno, la noia no cal que s'estressi, no sé què, ja li passo la pregunta a una altra. Per tant, estàs donant amb aquestes petites cosetes inconscients que potser ni tu tan sols te n'adones que estàs fent com a professor, però estàs fent aquesta diferència. És a dir, que al noi li dones més oportunitat de contestar que no tant a les noies. Altres coses també són les típiques etiquetes. És a dir, el noi és bo perquè té talent, el noi és bo perquè és intel·ligent. Això a vegades ho hem sentit, no? Amb les notes, amb tot. En canvi, les noies són bones perquè són treballadores, que són formiguetes, perquè realment hi posen moltes hores, perquè s'esforcen. No és tant una cosa de talent, de brillantor, d'intel·ligència, sinó de treball i d'esforç. No? Sempre és que aquesta justificació que també em va marcant, potser el que també apuntava abans el Pau, que des de petits ja sembla que
els talents siguin diferents simplement pel gènere. O també és això, no? Aquestes coses que ens diuen com gairebé des d'infantil. Els nens són més moguts, les nenes es porten molt millor perquè simplement poden estar més estona assegudetes en una taula i en una cadira. Otorgant aquesta idea de bon estudiant o mal estudiant, però per altra banda, el que deien alguns estudis, això ho van estudiar, em sembla que era més també per allà, pels països a Holanda, Dinamarca, em sembla que també era, que fins i tot, és a dir, encara que sigui contradictori, les mestres d'infantil otorgaven aquest paper de més bones estudiants les noies pel fet aquest de que estaven, poden estar més calmades, més assegudes, més és això, però llavors, clar, veuen aquest noi més mogut com més raptador. Llavors, les preguntes més punyents o les preguntes més raptadores les encaren més als nois perquè els hi donen més aquest potencial. D'acord? És a dir, el que dèiem, aquesta manera de veure, de dir la noia és treballadora, la noia és formigueta, la noia pot estar asseguda, però realment el que científicament li farà més repte, li farà més això, és el noi. Aquestes petites coses, el que podem fer segurament com a professors, però això vol dir que està molt inculcat a la societat i potser també ho estem fent com a pares o en el moment, el que dèiem, o com a tiets, com deia la Dolors, hem d'intentar no fer-ho en aquests àmbits. És a dir, aquestes petites coses inconscients, no? que van realment fent que els nens, des de molt petits, rebin aquests missatges classificadors. D'acord? Que al final a l'adolescència, potser que és el que més heu dit vosaltres, ja són capaços de verbalitzar i ja van dient, doncs ho tenim una miqueta més difícil o sempre hi heu rebut més aquest missatge, o que es transforma en el que deia la Núria, d'aquest sempre dir, potser el que estic dient jo és una tonteria, no? Perquè a mi no m'acostumen a preguntar això. Llavors, és a aquestes coses que van quedant, no? Que van fent taca. Per tant, jo crec que aquí tenim tot una sèrie de coses per poder fer, a lo millor, estudis més locals, veure què del món anglosaxó o d'altres estudis posen aquí, té sentit o no, potser ho fem o no ho fem, i jo crec que això podria canviar. Per altra banda, amb la línia del que dèieu de lo de les mentories, jo crec que altres accions que es podrien fer també o que estem intentant fer també són les xarxes entre iguals, no? És a dir, potenciar tal que dèiem, jo ara aquí també deixeu-me que una mica, doncs, hable de lo mío, no? Com el projecte Estalmat que tenim, doncs és això, una de les idees que hi ha és crear xarxa, és a dir, que ells es trobin entre gent que també té talent i que no és el mateix anar a un lloc sol o sola que anar amb altra gent que ja coneixes. Jo crec que això també ajuda, més enllà d'aquesta figura del mentor i el mentorat, doncs també fer pinya entre gent que té doncs, unes capacitats, un talent, que vol fer el mateix. Jo crec que totes aquestes accions d'ajuda entre iguals o d'ajuda entre una persona que ho ha passat abans, home, crec que poden anar bé. Com deia la Núria, han d'haver-hi... Mireia, hi ha paritat a Estalmat? Hi ha una proporció semblant de nois i noies? Nosaltres estem com contents perquè nosaltres de 25... d'alumnes, això que els no coneixo una mica, això d'Estalmat és estudi del talent matemàtic, estímul del talent matemàtic, perdó, i per tant són alumnes talentosos que volen doncs, realment aprofundir els cursos del principi de l'ESO, d'acord, en el seu talent matemàtic, doncs de 25 alumnes estem parlant, nosaltres estem generalment contents perquè ja estem sempre les 7-8 noies. Hi ha altres programes que han arribat a tenir-ne 2 de 25, però sí, clar, estem lluny de la paritat. Però és que les activitats de la SSM no són un bon... Diria que ens falta orientar, no només amb aquesta suposada èlit, que a més són els pares que pressionen molt i pressionen molt pels nois. Potser per les noies no s'hi posen tant, no? Però aquí juguen molt els pares, també. El que els pares estimulen és que la gent s'hi apunti. Aquí m'agradaria anar un moment a lo que ha dit l'Anna, no? Quan ha parlat de les quotes, que m'ha semblat molt interessant, perquè jo les quotes tinc sentiments totalment dividits, és a dir, per un cantó penso que són supernecessàries i per un altre, quan m'ho torno a pensar, penso que són horroroses, és a dir, que no tinc una opinió totalment definida, però he de dir que en el món acadèmic, i aquí incloc Estalmat, en aquest món de l'excel·lència, és una mica diferent que el món de l'empresa. No? En una empresa, la selecció de personal es pot fer basada en multitud de criteris. I tu pots dir, no, és que, perdona, per aquest equip és que m'interessa tenir una dona independentment de tot. I això és perfectament vàlid. I ningú et dirà res perquè tu, com a cap d'un equip, diguis que vols un tipus de característiques que, mira quina casualitat, es donen en aquesta dona i no es donen en aquest home que té 6 màsters. ¿Vale? Però en el món acadèmic és que ens ho posen molt difícil, això. ¿Vale? Perquè és un món tan meritocràtic, no?
i tant el voler, i més els matemàtics, el volem objectivar tant, no? De que quants articles has fet, quants postdocs has fet, a on has estat, quants col·laboradors tens, que, esclar, et trobes amb que gairebé el resultat, no et diré que sigui matemàtic, però quasi, en molts casos és que no hi ha ni entrevista. Entens? Aleshores, és clar, tu t'han pujat uns currículums i l'ordre és gairebé inapel·lable. Vale, potser podràs pujar un amunt o un avall, però quan tens dues places i la primera noia en aquesta mètrica, atenció, et cau en el lloc 10, què fas? Com justifiques davant de a qui t'hauràs de justificar que has agafat la del 10 i l'has pujat a l'1? Quan és obvi que no té els mèrits dels altres. I ara podríem entrar en mil coses. És que, esclar, la mètrica no està ben posada. Potser no només hem de mirar el nombre d'articles, no? Potser hem de mirar altres coses. Però a dia d'avui, aquesta mètrica és la que és. Val? Puc dir una cosa, Núria? Doncs... Oh, i tant. Perquè està relacionat... Disculpa, però està molt relacionat. No, és que... De fet, la situació és molt pitjor, perquè amb el sistema actual, mira, això és una de les dades que ha... Que hem vist abans. Durant els darrers 6 anys, a la UB, només un 5% de les places noves han estat per dones. Bueno, si hi ha places noves ja és molt, eh? Per què? No, però per què? Per sí, què? La qüestió però és per una què? De 20, eh? Una de 20. Sí. És però la qüestió, el que vull arribar és a l'anàlisi de per què. Que no hi ha hagut 20 places, eh? No, una de 20 no acabo d'entendre, eh? No, aquí tinc... Bueno, és igual. Ah, bueno, què voleu dir? La qüestió és que, tal com s'han fet les places, s'han fet una amb una. Llavors, si es fan una amb una i resulta que només hi ha un 20% de dones entre les candidates, la probabilitat de que la guanyi una dona és molt més baixa que el 20%. I llavors tenim un sistema que no representa proporcionalment ni siquiera la població de matemàtiques que pugui haver. Amb la qual resulta que ara totes les noves places de nova creació només hi ha una dona de 10. La política que s'estan fent en aquests moments, de fet, amb els nombres que tenim, està empitjorant el sistema. I això entra amb el que deies tu. La manera d'escollir els nous candidats no és innocent, té conseqüències. I no és només d'escollir el millor, sinó si en lloc de que sortissin una plaça de cada cop, sortissin 5 places de cop, probablement no estaríem parlant d'aquests números, per dir alguna cosa. Estic molt segura que tens raó, Pau. Sí, però a veure si portes, a veure. És que amb això de les places, vull dir, és el que ha dit la Joana, a la UB, doncs perquè, doncs no sé, vull dir, perquè a més n'hem estat parlant abans, diguéssim, abans d'aquest debat, no? A la UB, perquè tenia professorat més envellit i han aconseguit amb uns anys treure places. A la UPC i a la UAB hi ha hagut aquesta política, no, que han sigut 10 anys, no, després de la crisi, que hi havia jubilacions i no hi havia reincorporacions. Però la universitat pot escollir treure les places en 6 anys, doncs agrupar-les de 4 o de 5 en 5, o treure-les com s'han tret. Però com vols treure 5 places alhora si no s'han fet en 10 anys 5 places? Potser planificació? No, en aquest moment no hi ha un duro. O sigui, el que diuen de veritat, vull dir, t'ho dic perquè a més em sembla que hi ha el nostre cap de departament que està escoltant i s'estan barallant. No et donen, o sigui, només et donen associats, de veritat. O sigui, la situació de cara al relleu generacional... Sí, estic d'acord, però això té conseqüències, el fet de fer les coses d'aquesta manera. Sí, però... Té conseqüències degut a la... Si el nombre de dones fos 50%, no tindria aquestes conseqüències, però resulta que no és així. És que no hem d'oblidar les circumstàncies, les condicions de contorn. Davant d'unes condicions de contorn, una mateixa política sí que crea un biaix, perquè això és un sistema dinàmic. Vull dir que les coses són així. Llavors, sembla que escollim unes regles que a priori semblen que no distingueixen per gènere, però que, degut a les condicions de contorn, discriminen i, de fet, accentuen la discriminació. Això és el que jo veig que ha passat els darrers anys. Sí, bueno, no, és que la situació, a més, a veure, vull dir, ara això s'havia passat, l'edat, o sigui, un Ramon y Cajal, no? Ara s'estabilitza, pot ser que s'estabilitza, de fet, l'Agència Estatal d'Investigació ha tret un informe, un Ramon y Cajal
En aquest moment fàcilment s'estabilitza als 40, 40 i tants anys. Ah, això és una cosa que quan jo feia la tesi es parlava de que passava a Alemanya. Eh? Però no, aquí la situació era millor. Ara intentem baixar això. Clar, si tu estàs en un període fent postdocs i en un període inestable, en tot aquest període de vida, normalment les senyores que se't trobaran. Pues que si vols tenir una família, allà has de tenir un parèntesi. Amb això de que no pots estar allà a tope intentant sempre ser... Aquesta primera fila, que per cert, a mi em grinyola, aquesta primera fila de classe, pensis, sembla que pensem que sempre hem de ser senyors, vull dir, però bueno, això és un altre tema. Vull dir, o s'abaixa l'estabilització, o es aconsegueix abaixar amb una edat més raonable, no? O si no, clar, si tu t'has d'estar allà per mereixer, no? I a tope amb la teva carrera científica fins als 40 anys, o les dones són super... que ja ho són, no? Superdones, o si no, què fas en aquest moment? Bueno, aquí també hi ha una... Ai, perdona. No, digues, Anna, sisplau. Jo volia afegir que en el tema doncs, de la maternitat, que és una cosa com molt important, no?, que hem de tenir en compte, aquí hi ha polítiques que s'han de prendre a nivell doncs, ja de país, d'estatal. És a dir, si nosaltres que volem un permís de maternal, doncs l'igualem a un permís paternal, això ja és un avantatge per a la família, però també, d'alguna manera, doncs, disminueix el problema que es pot tenir, d'alguna manera, en que les dones han de fer una parada de la seva vida. Els homes també, si tenen l'opció de fer el permís paternal i està ben vist i acceptat socialment, com passa a països nòrdics, doncs jo crec que aquí d'alguna manera ja es queda ben establert el tema de les baixes i que hi ha parades durant tots aquests anys on hem de fer la nostra carrera, desenvolupar la nostra carrera acadèmica, professional, etc. Hi ha parades per homes i hi ha parades per dones. I molts d'aquests temes són com polèmics, però nosaltres treballem en una empresa sueca, allà hi ha permisos maternals i paternals i són molt extensos i qualitaris i funciona molt bé això. Estic d'acord, i de fet el dels permisos paternals és molt important. No obstant, en el món acadèmic jo només poso de... Em sap greu, Anna, perquè jo t'escolto i dic, ostres, és que esclar, en una empresa el fet de fer un parón pot segurament significar que fas un parón de veritat. En el món acadèmic torna a sortir aquí una diferència, oi? Perquè què vol dir fer un parón? Tu a casa, al final, pots fer la recerca que vulguis fer. És a dir, no és el parón oficial el que compta, és el parón, com ho diríem això, no? És la feina que aconsegueixes fer durant aquell temps. Val? És a dir, que en un home, a lo millor el que li facis un parón, que vol dir que no ha de fer classes, encara fa que et publiqui 20 articles més. M'entens? És a dir, al final l'únic que compta és qui és que realment està sacrificant part del seu temps professional per la seva vida personal. Que segur que hi ha mils de parelles que ho tenen superben equilibrat. Jo he tingut moltíssima sort amb això, però no tothom. Val? No tothom. Aleshores, doncs aquí hi ha un desequilibri. És a dir, que nosaltres tornem-hi. El món acadèmic és una mica diferent que el món de l'empresa en aquest aspecte. I jo, tot i això, jo penso que en el món de l'empresa també hi ha molt camí per córrer, però veig mesures més efectives. És a dir, els que veig en pitjor situació del món, ho sento, però és el món acadèmic. És a dir, i per a mostra un botó. És a dir, ja ho veus, no? Com estan els números, que en comptes de millorar empitjoren. I només dir una cosa, Dolors, el que tu has dit, quan jo tenia 20 i escaig d'anys i es parlava ja de tot això en el món, sobretot europeu i americà, i jo ho veia com llunyà, no? I veia que a Dinamarca ja estaven amb els números que ara tenim aquí, a Alemanya estaven amb els números que ara tenim aquí, i nosaltres estàvem molt millor. Bueno, no ha sigut, només ha calgut posar-nos en el seu nivell, que és aquest de no estabilitzar-nos fins als 40 i escaig d'anys, no?, perquè efectivament tinguem exactament un retrat de com estaven ells al cap fa 20 anys i no estan millor, eh? És a dir, jo no veig que en els seus números estiguin millorant molt. Per tant, no sé si això... Jo no veig a cap societat acadèmica que hagi trobat una verdadera solució per això. Bueno, França, que això és un... a França, no? Tinc la sensació de que o la gent no s'estabilitza molt o s'estabilitza relativament aviat. Però perquè s'estabilitza més aviat, clar. Ah, o sigui, o en 30 anys estan estabilitzats o si no, pues, s'han de... al món acadèmic, o si no, pues, que es busquen una altra... Vull dir, aquí sembla que d'alguna manera ho aconsegueixen, però en altres llocs sí, és això. Vull dir, hi ha gent que o renuncies a una vida personal
o bueno, jo gent que... No, o sigui, jo les noies, diguéssim, de la meva àrea, no?, que veig que fan una carrera competitiva i tal, o ha passat, ho han tingut fills molt aviat, i llavors és una parella que us ha ajudat molt. Que això també, no?, diguéssim, això també pot ser... ajudar. O si no, una parella que és la que s'ha dedicat a la família. El conte d'ella, diguéssim, no? Una mica per el tipus de feina, eh? Perquè treballar a casa, perquè el que sigui, no? Però vull dir que sempre hi ha, pues, o el que diu la Núria, no? De qui gasta més temps, no? Amb la família, no? Vull dir, això sempre hi ha d'haver-hi. Vull dir, és complicat. Vull dir, el món acadèmic en aquest moment és... Bueno, és que és tremendo, no? Vull dir, De fet, sí, jo crec que avui la jornada està dedicada a la Maria Missarjani, val la pena veure les dades. Hi ha hagut, des de l'any 36, 60 medalles fils, no? I una única dona. Però el que és més curiós és que els altres 59 medalles fils són fruit d'unes polítiques dels països dels quals són, no?, que han promocionat l'excel·lència i no sé què. I la Maria Missarjani resulta que era iraniana. I va estudiar la carrera a Iran, eh? Vull dir que no va fugir de l'Islam. Això jo crec que indica que si en els països, diguem, occidentals o la resta, el 59 de 60, bueno, el 59 de 59 són homes, vol dir que les polítiques aquestes que s'han fet no acaben de funcionar, perquè no són el 20% que estem parlant, eh? I perdoneu, però jo conec matemàtiques molt brillants que podrien estar allà i no estan allà. O sigui que hi ha alguna contradicció amb el fet de l'excel·lència tal com està dissenyada amb els resultats, no? Esto que comentas, bueno, todo lo que habéis comentado es muy interesante. Y yo creo que se relaciona con también lo que hablábamos y ha salido en varios momentos de esta conversación del imaginario de la persona que se dedica a las matemáticas. Ahora estábamos hablando, ¿no?, de la excelencia absoluta, pero en general hay esta idea, ¿no?, de que quien se dedica a las matemáticas pues es un genio y además también es un genio nerd, que también es un estereotipo, ¿no?, bastante focalizado. No sé, esto también se mencionaba en el documental. ¿Creéis que esto afecta la captación de mujeres matemáticas? O sea, al final estar proyectando este estereotipo tan concreto y... Si es así, ¿cómo podemos cambiarlo? O sea, sabemos que queremos cambiarlo porque queremos mejorar la situación y captar a más mujeres, pero, de nuevo, ¿cómo? O sea, ¿somos las propias instituciones matemáticas, las personas que nos dedicamos también a la comunicación de las matemáticas, las personas que hacéis matemáticas y que podéis ser más visibles también reproduciendo otros, digamos, otros modelos? O sea, ¿cómo? ¿Cómo podríamos abordar esta situación? Bueno, si em permeteu, sí, és a dir, els estereotips juguen un paper molt important a l'hora de l'alumnat de secundària per triar la carrera, perquè ells trien amb la informació que tenen i generalment la informació està molt basada en estereotips perquè tampoc poden tenir coses exactament concretes. És el que dèiem abans, dir, quan tu dius de fer matemàtiques et pots imaginar que és primer, però que és tercer, que és quart, és que ho desconeixes completament. Per tant, tries en funció de la informació que tens. A part que potser sí que hi ha unes famílies doncs que potser poden, hi ha altres tiets o familiars científics que poden guiar més, però hi ha alumnat que no té ni tan sols aquests referents, per tant, guia en funció dels estereotips. Per això és el que dèiem abans, que és important, no?, d'associar el que dèiem. Les enginyeries estan associades a un tipus, no?, d'estereotips, les matemàtiques a un altre, i per tant, juguen un paper important. Per exemple, aquí es veu també molt clarament encara més l'enginyeria informàtica, que és dintre de les enginyeries la que té un número de noies encara més inferior, d'acord? On hi ha una cosa molt baixa, estem parlant de 5, 6 o 7% de noies. I aquí, per exemple, doncs, a la Facultat d'Informàtica, no? doncs es va fer una trobada al voltant de lo dels... la jornada de Girls in ICT Day, no?, que se celebra allà per l'abril, i es va... fa un parell o tres d'anys i es va preguntar a les noies i a veure, tota aquesta idea de nerd, de friki, i és molt present. Llavors, és veritat que hi ha unes noies que això ho superen, que són les que entren, però veiem que són aquests percentatges doncs tan baixos perquè influeix i influeix bastant i les matemàtiques tenen uns estereotips i les carreres que encara en tenen més, doncs encara
influeix més. Per això és el que jo deia abans de lligar-ho doncs, des de la secundària, des de la primària, doncs, s'han d'intentar donar unes imatges que trenquin aquests estereotips, és a dir, que hi hagi informació i no tòpics. D'acord? I, per exemple, doncs, anar lligant amb unes enginyeries no és només per treballar en una consultoria, aquest fenomen tipus, no? Consultor, shark, tauró, no? De persona superambiciosa, amb sous molt alts, que poden ser, potser, més alineats amb coses que es veuen més masculinitzades, sinó realment doncs, també enginyeries que tenen la bio, social, sostenibilitat, això, és a dir, trencar certs estereotips d'aquest estil, jo crec que és l'important. L'altra cosa que s'està veient és que potser es pot treballar bastant més amb la idea de l'orientació a secundària. D'acord? L'àrea d'orientació a secundària és un lloc on realment es pot fer molta més feina. I sobretot també el professorat de ciències, de matemàtiques, veure aquest paper d'orientador que també té. No només deixar-ho en mans del que és la persona orientadora o que té aquest rol d'orientador en els instituts, sinó també fer una miqueta doncs, això d'ambaixador, d'explicar la teva pròpia disciplina, les sortides que té, les vinculacions amb les carreres universitàries o donar una informació propera a la gent que realment ja està en l'àmbit científic però està decidint, potser, doncs, quines àrees diferents de fer. I, per tant, jo crec que és això, no? Anar a informació i no tant anar trencant doncs, aquests tòpics, aquests estereotips, aquestes imatges, d'acord, que té la gent i que, per exemple, associa, doncs, tecnologia a home i, en canvi, és això, medicina ara ja està associat a noies, per exemple. I si puc afegir una cosa, és a dir, des dels llocs de poder, és a dir, jo penso que la secundària, que és el moment on has de decidir què fer, és molt important, però tornant a el que tu deies, Mireia, abans també. I el fet de que a la primària tinguem professors que no són especialistes en matemàtiques i que no saben transmetre una passió per lo que no la tenen, clar, com transmetràs una passió per algo que no li tens cap passió, no? Per mi això afecta moltíssim i el nen té 12 anys quan marxa d'allà, val? És a dir, és ja gran i ja marxa amb els estereotips fets i amb el... I això he de dir que en aquest cas parlaria igual de nois que de noies, eh? És a dir, no crec que aquí puguem fer una distinció de gènere. Però crec que això és un problema ja en el sentit de despertar vocacions científiques en global. És a dir, en la primària hi ha, per mi, una manca d'especialització en matemàtiques, inclús de bueno, no ho sé, potser donat que és una assignatura amb unes peculiaritats molt concretes, doncs qui sap si una llei que digués que per donar aquesta classe necessites algun tipus altre de formació que la de magisteri bàsic estaria molt bé. Clar, això és una cosa que no la decidirem nosaltres, però, ostres, nosaltres al final, Mireia, tu potser acabes al Departament d'Ensenyament prenent decisions d'aquest tipus, jo què sé, no? Doncs és sí. Important que hi hagin dones en aquests llocs de poder que pensin que això és un important... I, bueno, dones o homes, és igual, però que pensin que això és un tema important. Com es pot ensenyar passió per algú quan tu no la tens? I, per desgràcia, en comptes de millorar, empitjorem, perquè, com tu també has dit, això està arribant a secundària, on cada vegada són més economistes, en paro, i més biòlegs els que estan acabant donant les classes de matemàtiques als nostres fills, que nosaltres com a matemàtics ens esverem, no? Quan veus amb quina poca il·lusió i amb quines poques ganes els està transmetent això i de quina manera tan àrida i tan seca i tan poc contextualitzada. Sí, nosaltres, tant, bueno... nosaltres en anar allà a l'IFE vam treballar també en un projecte que ja estava posat a Schneider Electric, que feien algunes accions en unes escoles i ja es va veure també això, és a dir, que aquests estereotips, aquestes idees o com ells ja veien que unes professions les triaven o no, se'ls demanava d'ordenar unes determinades professions i sí que ja a últims cursos de primària, primers cursos de l'ESO, ja es veia una diferència, és a dir, la professió escriptor se la veia molt més noies que nois, en canvi, d'acord, és a dir, que sí, que això ja el que deia, que ho dèiem abans, no? És a dir, que ja a la primària ja comencen a haver-hi aquestes distincions. Respecte al que comentes del professorat de primària és una cosa que ens preocupa molt i sempre ens ha preocupat a tota la gent que hem fet matemàtiques. Lo de l'especialitat a primària és una cosa que està com ja molt perduda. Això es va perdre fa molts anys i això ara ja sembla gairebé irrecuperable. És a dir, pot haver-hi una especialitat d'educació física, no? La de música, però resulta que la científica és com demanar una cosa que com si fos realment fora de mida quan no estem demanant res que no existeixi per altres disciplines. Però bueno, sembla que està molt perdut. Potser ara el que realment s'està veient, això també una mica, no? Doncs que vaig ajudar, bueno, vaig coordinar el capítol, no? D'educació matemàtica del llibre Blanco de la Resme,
I també és veritat que allà dalt, que al final la recomanació que es va trobar, que es va fer, potser més que demanar aquest canvi legislatiu de tornar a incorporar l'especialitat de científica o matemàtica primària, que això seria uns canvis legislatius, no? Importants, seria potser buscar aquesta idea de representant o de persona que a les escoles de primària portés, fos el referent, la idea de referent científic o referent matemàtic, en aquest cas per nosaltres, que realment aglutinés la formació, la dinamització, la informació que arriba en un centre de primària, per exemple, activitats, tallers, conferències, Setmana de la Ciència, no? I que aquesta persona fos l'encarregada, no, de rebre, distribuir, pensar com dinamitzar les matemàtiques en el centre educatiu. Això seria més possibilista, perquè no estem parlant d'un canvi de marc normatiu, i realment podria realment doncs, haver-hi una persona en tota una escola de primària que tingués un perfil que llavors li agradés i pogués transmetre i pogués dinamitzar. Això seria una realment de les propostes que es veien amb bons ulls d'anar per aquí, que es podia veure més. Amb aquesta idea també que hi ha ara de buscar determinats perfils, no?, dins del professorat. Pues sin duda han salido un montón de propuestas súper interesantes, un montón de reflexiones también, yo creo que muy valiosas. Imagino que el vídeo de toda esta jornada lo pondréis en la página de la Sociedad Catalana, porque por lo menos yo tengo ganas de volver a verlo e ir apuntando para poner en marcha muchas de estas ideas. Creo que no hemos recibido de momento ninguna intervención. Quizás podríamos aprovechar estos últimos minutos para invitar de nuevo al público, si quiere hacer algún comentario o hacer alguna pregunta a las personas participantes en la mesa. Siempre es complicado romper el hielo. Y más, además, en estos formatos, ¿no? Parece que... Sí. Como que lo vemos por la tele y no va con nosotros tanto. Bueno, si no, yo aprovecho para daros las gracias de nuevo, porque de verdad he aprendido un montón escuchándoos. Creo que ha sido una conversación muy interesante. Dolors, no sé si estás diciendo algo. Es que veía un mensaje en el chat, pero solo es diciendo que es interesante y que es partidario de la... que s'interessen de Javier Harque, no? Que és partidari de la discriminació positiva. És complicat aquest tema, no? Com diu la Núria... Espero que podem fer un debat un dia solo sobre això, perquè des de luego és un tema molt interessant. Podria afegir una cosa, simplement? Perquè... Por supuesto, sí. Simplement dir que hem donat moltes idees, però jo tinc la impressió de que som uns afeccionats i que uns afeccionats que com a científics haurien de ser conscients de que tot el que diem potser no val res, que necessitem més dades per poder adreçar el problema. Perquè aquí hi ha un problema important i que no l'estem adreçant. I, no sé, l'altre dia m'estàvem comentant que potser la manera d'avaluar que fem no és la correcta, perquè les noies i els nois no actuen de la mateixa manera tal com estan dissenyats els exàmens i no avaluen realment els... Per dir alguna cosa, el que vull dir és que estem prenent i estem donant idees basades en les nostres experiències, però quan és un problema de la complicació d'aquest, les nostres experiències potser se'ns enganyen i que necessitem dades de debò dissenyades per un científic de debò. I que trobo que ens pequem una vegada una mica de soberbis, pensant que com som matemàtics podem parlar de problemes socials. O sigui, no ho sé, sí que tinc aquesta impressió. Es una buena reflexión, sin duda. Son muy necesarias las personas, expertos técnicos, expertas técnicas en todos estos temas de igualdad y la verdad es que son pocas las instituciones las que las incorporan en sus grupos de trabajo, incluso en sus unidades o comisiones de igualdad. Y sin duda yo creo que ese es un paso muy necesario. Estoy muy de acuerdo. Deixeu-me dir, Pau, ho sento, però és que m'has inspirat per dir una cosa. Un dels programes de beques de la Caixa que ha engegat ara, fa poc, em sembla que només ha fet una edició i ara en ve una altra, tu saps, tots sabem que tenen tots aquests de junior leader, postdocs, beques a l'estranger, màsters fora, no? Doncs han fet un programa de beques per projectes socials. I què vol dir això? Vol dir projectes científics adreçant problemes socials. És a dir, exactament el que tu m'has dit. Quan estàs parlant d'això, el que acabes de dir,
quan estaves explicant això he pensat, mira, és que si algú tingués ganes de fer això, a més donen una barbaritat de diners per fer-ho, no? És a dir, volen científics que proposin una cosa, un mètode científic de veritat per fer-se preguntes exactament d'aquest tipus, no? Com podem quantificar el problema X que té la societat? No? I és exactament destinat a això, que jo penso que tens tanta raó, eh? Cal una aproximació científica al problema que miri realment quins indicadors es poden fer servir i que posi una mica d'imaginació, perquè penso que calen canvis més estructurals dels que nosaltres podem dir aquí de lo que un pot aportar de manera personal. Jo només volia apuntar... Jo volia apuntar, Pau, que jo, bàsicament, moltes de les coses que he dit no són opinions meves, eh? Vull dir que quan he dit això sí que, en el meu cas, doncs, he anat referenciant sense citar-los explícitament, eh? Vull dir que, si no, algunes coses podeu anar trobant amb coses que hem escrit des de la Comissió de Mujeres i Matemàtiques de la RESME o des d'aquest capítol del Libro Blanco, i són generalment de coses o estudis que s'han fet, eh? Vull dir, jo generalment són més les coses que he anat llegint sobre el tema més que les meves opinions, eh? Uh-huh. No sé si Ana y Dolors también queréis hacer alguna intervención para concluir. No sé, potser l'Anna, és que ara com la tenim aquí com discriminada per aquí dalt, sí. No? Bueno, no sé com surt a la vostra pantalla, potser. Sembla que ha quedat una mica en segon terme. No pot ser amb el tècnic, però... Em sentiu per això? Em sentiu? Sí. Jo estic molt d'acord, amb això que dius, Pau. Realment cal utilitzar, fer unes recerques, no? per poder establir-nos els problemes. A mi també, Mireia, m'ha donat la sensació, vull, per tot el que deies, que tu estaves parlant de coses que saps, de recerques que heu fet vosaltres. Evidentment, nosaltres hem dit moltes opinions, però que també són vàlides, són opinions de coses que ens estem adonant nosaltres, no? I podem tenir idees de quines coses podríem canviar. Sens dubte, crec que si tots nosaltres ens plantegem on comença el problema, ja ho hem dit, no? Comença el problema aquí, allà, no sé què, la Mireia té referències d'això, evidentment, cal aquí doncs, posar esforços en tots aquells problemes que no sapiguem, que no haguem detectat, en entendre, no? En posar un context sobre aquesta situació, detectar quines són les fonts i després tenir imaginació per trobar solucions i redreçar-les. I segurament són solucions que van més enllà probablement de la carrera de matemàtiques, no? Que passen, que tenen a veure, toquen components socials o inclús altres carreres, no? És un problema superseriós. Jo crec que avui més que mai sempre ha estat important, però és molt important que hi hagin les referències de dones i que aquestes carreres, tant la investigació com després també a les feines, la gent que farà els algoritmes que definiran la medicina del futur o que decidiran àrees molt importants, estiguin representades, siguin representatives del que és la societat que ens trobem, no? Per no tenir després una qüestió d'injustícies, no? Perquè les coses doncs, no s'han pensat bé o així. I per part nostra doncs, hem d'animar el que puguem, ajudar el que puguem i, evidentment, doncs, ajuntar, donar visibilitat d'això. Ja, jo crec que ja és una petita contribució. No? Evidentment, jo aquí, amb Núria, amb la meva unitat, jo vinc del món de l'empresa i m'he adonat, gràcies a totes aquestes coses que heu estat dient, que realment tenim coses similars i també hi ha coses diferents. I que els reptes que tenim també és, bueno, que teniu al final, vosaltres aquí feu les noves generacions de matemàtics, o sigui que és on cal posar els esforços. Moltes gràcies, ha estat un plaer conèixer-vos, m'he sentit molt inspirada per tots vosaltres i res, agrair-vos tot aquests coneixements i aquestes opinions que heu anat transmetent. Moltes gràcies. Moltes gràcies a ti. Sí, yo, vamos, creo que es un problema sin duda muy grave y que la solución va a venir desde muchos, o sea, con un esfuerzo desde diferentes lugares, sin duda, decidido. Yo creo que estamos decididos a hacerlo y, bueno, con encuentros como este que pueden ser puntos de partida, ¿no? Para por lo menos ponerlo sobre la mesa y empezar a avanzar en ello. También queríamos invitaros porque hoy continúa el día de la celebración de las mujeres matemáticas en diversas actividades en todo el mundo.
una de ellas que nos pilla bastante cerca y que empieza, yo creo que ya dentro de unos pocos minutos, lo organiza la Real Sociedad Matemática Española, y lo han llamado cuatro mujeres, cuatro matemáticas, cuatro mujeres, cuatro mensajes. Podéis encontrar la información del panel de ponentes que van a invitar a lo largo de toda la tarde, merece la pena escucharlas. Creo que será a través del canal de YouTube de la RESME, podréis verlo allí. Y bueno, invitaros a todas las personas que nos habéis seguido a seguir en investigando sobre mujeres matemáticas y sobre todo asumiendo que esto es un problema de todos y de todas, y que yo creo que es la manera de cambiarlo, es por lo menos ponernos en ello, ¿no? No sé si Dolors quieres añadir algo, porque como presidenta de la sociedad, desde luego, es la persona indicada. Si ahora con Inma estábamos hablando aquí por el chat de que vamos a hacer la clausura y tal. No, yo si queréis, ahora es que estaba pensando, con deies, des d'això de les experts, a veure, és que hi ha gent que s'hi dediquen a aquestes coses, eh? Claro. Jo ara potser estic pensant més en gent de països anglosaxons, claro. No? I potser en una altra ocasió, al compte de posant-nos gent com més amateur, però que, bueno, que ho estem vivint, no? Vull dir, que veiem les coses és agafar algú que ja té les idees com més treballades, no? I que sí. Està a fer reflexions més profundes, això d'aquí. Vull dir, que podria ser una alternativa, diguéssim, d'intentar amb això d'aquí, perquè si no sempre queda, bueno, ara parlem, tal, no sé, molt bé, i després què, no? Pues, bueno, pues potser intentar anar construint, no? Jo crec que el fet que hi hagi hagut el vídeo quedarà, esperem, a la pàgina web de la societat, no? I, bueno, doncs, per exemple, noies que vulguin veure gent, diguéssim, normal, no? Que fa matemàtiques, veure una mica la idea, doncs ho podran veure, no? I amb això, i, bueno, i aquesta era una mica el motiu de la jornada, no? Aleshores, no sé, Agata, si te parece, vamos también acabando, no? Perquè la gente... No, ya llevamos mucho rato, ¿no? Sí, esto se ha alargado. Se pasa volando, ¿no? Pero hemos empezado muy tarde, pero hemos acabado aún más tarde de lo que queríamos. Muchas gracias a todos los participantes, por supuesto. Ha sido un placer y nos vemos pronto. Gracias a vosotros, encantada. Adiós a todos. Vale, gracias. Venga, gracias a todos. Vale, fer això, gràcies a tots, diguéssim. Gràcies, panelistes, i... Adéu. Adéu. Vale, adéu. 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 Adéu.